Me dice ve que fa aproximadamente 2 años va a comenzar el seu camí per el món de les televisions. Van tindre la mala sort de que als mesos de ficar en marcha la televisió es confinaren, es decretara estat d'alarma per la pandèmia. 2 anys que ara mirem cap arrere, José Luis Valencia, director del periòdic Mediterráneo, i veiem que han passat fulminants, però que les festes de la Magdalena, si no tenia que ser per una cosa, per la pluja, estan com estan. Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. No sé si se oye bien, pero bueno, yo voy a hablar lo que pueda. Mira, hemos montado esta bodeguilla en la terraza del Corte Inglés, habilitada exclusivamente para el diario Mediterráneo y para la televisión del periódico Mediterráneo, a fin de que podamos estar sin mascarilla, al aire libre y poder disfrutar de las bodeguillas clásicas, las que se inventó la Magdalena con Mediterráneo. Y vamos a intentar hacer en esta terraza del Corte Inglés, si el tiempo lo permite, no hace mucho viento y no llueve, pues aquí la bodeguilla. Aquí tenemos un espléndido catering que nos ha preparado el Corte Inglés con otros amigos nuestros de vinos, cortadores de jamón, de buenas viandas, para que podamos disfrutar de un aperitivo y una buena conversación con toda la gente que quiera acercarse hasta la bodeguilla de Mediterráneo. Insisto, aquí en la terraza del Corte Inglés. Una terraza casi desconocida, porque está casi tapiada por unos paneles que desde fuera se ven muy chulos, pero que aquí casi no deja ver el Parque Ribalta ni el Paseo Morella, pero que espero que nos resguarde del viento para que podamos disfrutar de estas viandas que nos han preparado aquí perfectamente bien. Aquí esperamos tener el mundo de la política, el mundo de la economía, el mundo de la fiesta, que irán pasando por la bodeguilla de Mediterráneo y que podrán verlo en televisión y también en las páginas del periódico y nuestra página web. Muy bien, bueno, la verdad es que el tiempo hoy nos ha dado una tregua, no sabemos hasta cuándo. La Junta de Fiestas está como loca, aplazando, suspendiendo actos, y el periódico, bueno, este es uno de los principales actos que celebra. Veremos si podemos estar hasta las 3 de la tarde y si mañana nos va a permitir el tiempo poder estar aquí. El tema es que hoy no llueve, pero hace un frío que pela. Bueno, yo creo que la gente de Castellón ha demostrado durante estos primeros 3 días de fiesta que el tiempo le importa poco. A pesar de que se han suspendido varios actos, te puedo decir que el viernes noche, por ejemplo, que es la pre-Magdalena, el sábado del pregón se suspendió, pero el sábado era, Castellón era un hervidero de gente impresionante a pesar de que caía lluvia. El domingo la gente respondió a la Magdalena y ayer fue el peor día, pero era el día más vacío, a pesar de que era fiesta en Castellón, era el día más vacío y cayó una lluvia espectacular por toda la provincia, pero también la gente respondía a la fiesta. Pero de eso quería hablarte yo, la provincia de Castellón ha habido una parte que se ha colapsado, sobre todo la Sierra Calderona. Y es que, como ha llegado el agua, el río Belcaire, el río Ana, hay zonas inundadas, se ven imágenes que te asustan, refleja el periódico Mediterráneo todo el temporal de ayer y vamos a tener que combinar un poco temporal y fiestas. Pues sí, a ver, la Magdalena es en marzo, casi siempre, y en marzo sabes que empieza la primavera y la primavera siempre es revuelta. Ayer llovió muchísimo en la Sierra de Espadá, y todas las torrenteras llenaron el río Belcaire y el río Ana de Burriana y el río Belcaire de Moncofa. Y también por la vertiente del Palancia, llenó el Palancia y ahora mismo estaban casi ahogados en la desembocadura del Palancia en Sagunto. Con lo cual, y ayer, como sabes, el río Ana de Burriana estuvo a punto de desbordarse, el Belcaire en su desembocadura en Moncofa también se desbordó. Pero bueno, la lluvia ha cesado y espero que el tiempo se mantenga, y a pesar de que la previsión para esta noche es de lluvia, pues bueno, de noche todos los gatos son pardos y la gente sale de fiesta y lo disfruta. Pues muchas gracias, José Luis, te dejamos que ya empiezan a llegar los invitados a la bodeguilla, hablamos al final de ella, ¿vale? Muchas gracias. Muchas gracias a ti. Pues no res, estem así en la bodeguilla del periòdic Mediterráneo, avui no feia falta anar a la perruqueria, ya veo cómo está el horatge. Acabé de demanar una gometa de moño. Sandra Segarra, no sé si está por ahí, Sandra, per tal de anar fent entrevistes de tots els protagonistes que aniran passant al llarg del dia així per esta terrassa de la bodeguilla del periòdic. Sandra Segarra, puja en mi. Què tal, Olés? Puja així en... Hola. Araceli de Mollar, a Calesador Pesa. Sí, senyora, te dicen ella, Araceli, para arriba. Muy bien, venga.
¿Qué tal, Araceli? Benvinguda así a la bodeguilla. ¿Cómo estás viviendo estos días que te han convidado así a Castelló? Se han pillado una miqueta de plucha, pero yo creo que de momento anem bé, el día avui está respectant. Claro que sí, aunque haya lluvia, la ilusión que tenemos está por encima de eso. Nada, la fiesta igual la vamos a celebrar. ¿Has podido disfrutar de alguno de nuestros eventos estos días a pie de calle? Sí, bueno, el otro día participé en la volteta también con mi hija, con las damas y las reinas de Oropesa, la reina infantil de este año y la reina del 2019. Y bueno, acompañamos a la Gallata 9 y hicimos todo el recorrido con los paraguas, pero genial, o sea, muy bien. Ayer iba a ir a los toros, al final no pudo ser, espero que ir algún día de los que no llueva. Esperemos que si estas fiestas son para invitar a todo el mundo, ¿no?, a toda la provincia. Entonces, como alcaldesa de Oropesa, ¿qué palabras le dirías a la gente de allí para que se animara a venir? Porque aún tenemos una gran semana por delante. Bueno, les diría que aprovechen la hospitalidad de Castellón para recibir a todos los vecinos y vecinas de los pueblos de alrededor y que juntos todos hacemos más piña y hacemos más fiesta. Y yo creo que la clave está ahí, en aprovechar para vernos unos con otros y, bueno, compartir, ¿no?, estas fiestas que son de todos al final. Muy bien, Araceli, muchísimas gracias. Espero que vaya muy bien el día por aquí. Ya te digo que te esperamos en todos los eventos, estás invitada. Y ya iremos nosotros también a las fiestas de Oropesa. ¿Qué, cuándo son? Hombre, pues mira, tiene San Jaime en julio y luego en octubre la Virgen de la Paciencia, vamos. Y hay muchos más actos y eventos y fiestas a lo largo del año, prácticamente todos los meses. Así que cuando queráis, ahí estamos. Aquí no nos perdemos nada. Hombre, claro. No hay que muchísimas perderse. Gracias. A vosotros, gracias. Hasta luego. Sandra, gracias, Araceli. Que vaya bien. Bé, Sandra, com estan anant les festes? Perquè ahir vas estar passadeta per aigua com si hagués sigut una web. Una web total, les vaig aprofitar que estic a l'aire lliure, me vaig a llevar la mascareta. Sí, te veig jo que tots els dies que vas pel carrer vas en la mascareta. Total. Això és treballar en precaució i en prevenció, sí senyora. És que ja t'he dit que parlem amb moltíssima gent i aquests dies, bueno, només he vist cares de disgust, però d'alegria també, perquè la gent me diu, mira, encara que estigui plovent, és una madalena diferent, portem 2 anys i mig sense festes, encara que siguin paraigües i sirem també de veres que me van dir ahir moltes madrines que els hagueré agradar repetir la desfilada de gallates. Jo dic, a veure, són events que no se poden repetir, però també s'han fet d'una manera especial. Aleshores ja tenim les gallates al carrer, ja tenim els premiats i tot. Jo crec que avui la gent encara estarà de celebració, però bueno, esta vespre anirem també en directe a les 4:30 a gravar els premis. El sopar de colles, més de 1.000 persones en el Palau de la Festa. Sí, van omplir tot l'aforament, 1.000 persones. Bueno, va ser l'Oles una festa increïble, que està de Pepe Beltrán, el president de la Federació de Colles, va fer un discurs super emotiu, tot el món aplaudint, m'ho vas passar de bé. Jo espero que tot el món vegi aquest reportatge i que se vegi en la televisió perquè estan supercontents i jo també. Perquè a més en MediTV, la televisió del periòdic Mediterrani, el que estem fent són directes al llarg de tot el dia, mentre l'horatge ens ho permeta, no? Però després estem tot el dia al carrer gravant, contant tot el que passa. Imagina que has vist llàgrimes en madrines, en dames. Has vist ambient de tristor, però també el que tu dius d'èmfasi d'alegria, perquè almenys després de 2 anys hem pogut finalment celebrar les festes. Mira, sí que és de veres que ahir parla jo la reina de les festes, en Carmen Molina, i li vas dir, Carmen, com han anat estos dies? Estàs donant suport a la teua cor d'honor per el que està passant, per la pluja? I em diu, no, és la cor d'honor la que m'està animant a mi, no? Que entre totes són germanes ja. Pues seguim parlant. Sandra, moltíssimes gràcies perquè tinc el conseller. Arcadi Espanya, perfecte. Arcadi Espanya, que vaig a donar-li la benvinguda. Arcadi, conseller, gràcies per haver vingut en un dia com estos. Horatge que no mos esperàvem ningú després de 2 anys sense festes. Des de luego, però per lo menos avui tenim un parèntesis, no? Perquè portem uns dies de molta aigua i avui per lo menos ha respectat un poquet el temps, encara que el vent este fresquet també recolza un poquet per als anys de festa. Com tenim la comunitat valenciana? Pues la tenim en un moment complex i complicat, molt complicat, perquè la veritat és que estàvem eixint de la pandèmia a poc en dificultats, recuperant-nos. Després ve la guerra, esta de Rússia invadint Ucrània, que trastoca tot, fa pujar els preus de l'energia, i això tensiona molt a moltíssimes famílies i a moltíssimes empreses. Estem en un moment complex, però jo crec que en fortalesa i unitat podem eixir endavant com sempre. El que està succeint i el que porta succeint en el món des de fa 2 anys i mig troncarà els projectes que la conselleria que dirigisses té previstos per a aquesta legislatura, acabar-los, complir-los en la província de Castelló? Jo crec que al contrari, és en els moments de dificultats on hi ha que ser conscient que les inversions públiques en infraestructures molt necessàries, com és finalitzar la ronda
de Castelló o el Caminàs o també el Pla General de, Estructural de Castelló Ciutat són instruments fonamentals per a eixir de les crisis i per a eixir de les situacions difícils. Per tant, més que frenar-los, el que hem de fer és accelerar-los per a eixir quant antes d'esta situació complicada. Les carreteres les tenim un poc petades de camioners que ja no només és la plataforma més independent, sinó les grans plataformes i associacions de transportistes. De quina manera té que enfrentar-se un país a esta situació? Tindrem desabastiment de productes? Arribarà aquest moment? Perquè la situació, mos la pinten amb un to gris, diria, de moment, perquè me fa por passar al negre. Sí, el primer que hi ha que dir és que els transportistes són un col·lectiu que no ha tingut ni l'atenció ni el reconeixement de tota la societat durant molt de temps. I ara en la pandèmia hem vist com els moments més difícils han sigut ells els que han subministrat els nostres tendes, els nostres supermercats i també el material sanitari. Han estat sempre al peu del canyó i ara tenen que ser-lo, però tenim que ajudar-los entre tots a aquesta situació del combustible tan difícil, aquesta compensació anunciada ahir per al govern d'Espanya de 500 milions d'euros per al seu carburant i també millorant les seues condicions laborals. Hi ha moltíssims autònoms que tenen molt poc de marge de benefici, que inclús molts van a pèrdues. I tenim que ajudar-los entre tots perquè aquesta activitat econòmica com és el transport de mercaderies, tan essencial per a la nostra vida quotidiana, siga un treball digne i es puguin guanyar la vida en condicions. I les ajudes, sabem quan començaran a arribar? Perquè el problema és que les ajudes se presenten i després no hi ha un pla per a la entrega. Bueno, ja ho va dir el govern d'Espanya que la setmana que ve el Consell de Ministres ja aprovaria aquest conjunt d'ajudes per al sector del transport, o sigui que hi ha una data ja ficada en els detalls que tenen que negociar perfectament, però el més important també és ser conscients de les dificultats de molts transportistes, de molts autònoms i les seues famílies que, inclús treballant, no arriben al fi de mes. I Arcadi Espanya, què coneix de les festes de la Magdalena? Pues he vingut molts anys, he vingut en la doble faceta. He vingut en la faceta de cap de gabinet de Ximo Puig, que com saben és així també de Castelló, i avui vinc de conseller i vaig d'un lloc a altre. La veritat és que són unes festes també que m'agraden molt perquè m'agrada molt aquesta província, m'agrada molt la gent de Castelló, que he tingut el plaer de conèixer. De les primeres persones de Castelló que vaig conèixer jo va ser a Ximo Puig. Fa molts anys i jo era molt xocotet. Aixina que és, per a mi són unes festes especials. Sí, perquè quan s'està fent un directe i en un conseller, una autoritat, no se pregunta la edat que té, ho dic jo, per lo de xicotet. Conseller, moltíssimes gràcies per haver passat per la bodeguilla. Moltes gràcies. Bona vesprada. Continuem en directe, així en la bodeguilla del periòdic Mediterrani. Esperem que l'oratge ens aguante i que la perruqueria, Sandra, tu també, i que la perruqueria ens puga mantindre el moño. Blanca, què tal? Bon dia, encantada. Com estem, directora general de l'aeroport de Castelló? Bueno, gràcies per vindre volant o per carretera? De moment en carretera, que no tenim este servei, però sí que és de veres que encantada d'estar així, compartint este espai, no, del Mediterrani i en un moment en el que jo crec que tots estaven encantats de retrobar-se en un espai festiu. Sandra, ¿vols preguntarle algo? Sí, le anaré a decir a Blanca que Blanca sí son fides defensores del aeropuerto de Castelló. Sí, tots els dies del nostre programa sempre estem defendent. Tu penses que sí, que ha vingut moltíssima gent de fora ara a aprofitar les nostres festes perquè són? Bueno, jo crec que les coneix tot el món, eh? Bueno, jo crec que els que no les coneix ha de vindre a conèixer-les, no? És de veres que no té el recolzament, no? Sempre de vostre, de l'aeroport, i estem molt contents perquè este diumenge en tenim la inauguració d'una nova ruta, la ruta de Brussel·les, i la veritat és que estem molt contents perquè pensem que és un mercat emissor de turisme important per a este territori i també, bueno, un espai que conèixer també per la gent d'ací, no?, de Castelló. Quantes rutes tenim en aquests moments des de l'aeroport de Castelló? A partir d'este diumenge en tindrem tres, que és la de Bucarest, la de Londres i la de Brussel·les. I precisament la setmana que ve ja dupliquem el número de vols perquè, bueno, ampliem també la freqüència de Bucarest. L'aeroport de Castelló sabem que ha tingut la seva història des de que es va inaugurar. Ha passat per uns anys durs on pràcticament tot el país el coneixia com l'aeroport de l'Abuelito o com l'aeroport en el que no volava cap avió. Nosaltres, des que està aquesta televisió en marxa, hem anat peixcant a tots aquells mitjans de comunicació que en algun moment donat feien un acudit sobre l'aeroport de Castelló i ens hem dedicat a demanar-los una rectificació, perquè avui en dia l'aeroport de Castelló no té res que veure a l'aeroport que es va inaugurar, perquè no només té vols comercials, a banda també una altra activitat dins de l'aeroport.
efectivament en l'aeroport hem apostat per la diversificació i per tant per tindre activitats polivalents, des de no només la comercial, com comentaves, sinó també activitat industrial, l'activitat logística, i estem en aquest moment molt implicats en tota la vessant informativa. Tenim escoles de vol que utilitzen el nostre aeroport, però també estem en aquest moment ja desenvolupant un primer cicle de formació professional i confiem en que en setembre tindrà sí 90 alumnes més per a 3 cicles de formació professional vinculats a l'activitat de manteniment d'avions. Jo crec que és un dels pilars estratègics de l'aeroport, tant per a captar nova activitat com per a fer més competitives les empreses que estan treballant en l'aeroport. Estem molt contents en aquesta línia de treball. Blanca, enhorabuena. Jo recordo la primera vegada que te vaig fer la entrevista gràcies a la sèrie de diàlegs, gràcies a la Confederació d'Empresaris Valencians. Ahí tenim a Salvador Navarro, al que entrevistem ara. I me va encantar primer que fora una dona, segon una dona amb èxit, perquè venies de Sagunto i havies creat un macroprojecte que el vaig deixar funcionant perfectament, i tercer perquè confie que l'aeroport és una joieta de les que se pot traure a muntó, i que siga una dona en èxit i en les idees clares me fascina. I ho estàs demostrant. Gràcies, Blanca. Moltes gràcies a vosaltres. I és de veres que en aquesta primera entrevista va ser gràcies a aquest espai que ens va deixar la Confederació Empresarial de la Comunitat Valenciana de Castelló, i pensé que és una entitat que ens està ajudant molt per al desenvolupament de la nostra infraestructura. Moltíssimes gràcies. Vale, Blanca, gràcies. Blanca. Vaig a demanar-li a Salvador Navarro que vinga, perquè així... Salvador, què tal? ¿Cómo estamos? Muy bien. Muy bien, sé que has tenido que ir a comprarte una bufanda. Bueno, he ido al coche. Ah, vale, la tenías en el coche. Vale. Es que el tiempo esto es una lotería, ¿no? Bueno, siendo positivo, había previsión de lluvia, hace viento, está clareando, por tanto, dentro de la imprevisión vamos a ser positivos. Blanca, la directora general del aeropuerto, estaba comentando que gracias a la serie de diálogos que hicimos en la tele, pude conversar con ella y conocer el proyecto. Una tanda de entrevistas que fue muy bien para dar a conocer el movimiento empresarial que tenéis aquí en la provincia de Castellón. Pero bueno, Salvador, cuéntame cómo está en estos momentos el panorama. Yo antes ya lo he dicho, lo veo del mismo color que tu bufanda, gris, porque decir negro me da miedo. ¿Cómo lo ves tú en estos momentos? Pandemia, guerra de Ucrania, guerra del transporte, combustibles, electricidad... Bueno, eso se suele decir que es la tormenta perfecta, pero también por otra parte los empresarios y empresarias de esta comunidad estamos acostumbrados a estos periodos de incertidumbre como estamos viviendo. Lamentablemente aquí lo que hay que lamentar es, aparte de la cuestión económica, que indudablemente están afectados algunos sectores tan importantes como los de la provincia de Castellón, son las vidas humanas. Yo creo que a partir de ahí eso queda en un segundo plano. Lamentablemente esta situación va a alargarse en el tiempo. Esta es una cuestión de que porque ha tomado una decisión un señor de invadir un país nos está afectando en clave económica, nos puede afectar mucho más, por tanto tenemos que estar preparados. Esta misma mañana hemos tenido una reunión con el presidente y con los sindicatos y con los consejeros de Economía y Hacienda para preparar, desde luego, lo primero, contención en los costes energéticos, en la luz, en el gas y en el combustible, y lo segundo, ayudar a todos estos sectores, básicamente y lamentablemente en Castellón es el azulejero, pero hay muchos más, el sector cementero, y por tanto yo creo que nos tenemos que centrar en esa línea. Pero el sector azulejero está pasando las canutas, como suele decirse, y por lo visto, voy a hablar de memoria, y a mí la memoria me falla bastante, pero Garamendi le dio el espaldarazo al sector azulejero, leí yo en el periódico Mediterráneo, el sector tan importante para esta provincia y para esta comunidad, que tanta riqueza genera, que tantos puestos de trabajo da, que tantos servicios hay alrededor. ¿Cómo es posible que se le tenga cogidito de un dedito a un sector tan vital para la economía de esta comunidad? Bueno, Garamendi lo que dijo es que no había que limitar los precios, no los precios, sino los dividendos de las empresas, que no es lo mismo. Nosotros estamos en la línea de defender, y mañana tenemos comité ejecutivo de la COE y vamos a defender esa línea, que hay que paralizar la subida e incremento de precios de los combustibles, del gas y de la electricidad, básicamente del gas. Por tanto, hay que, desde luego, lanzar un mensaje de topar
los precios de la energía, y topar los precios de la energía se puede hacer de muchas maneras. Lo primero es que haya, a mí me gustaría que el próximo 29 de marzo en el Consejo de Europa, esta es una decisión de Europa, haya una decisión. 21 de marzo del año que... De, 29 de marzo. 29 de marzo, haya una decisión, solo con una decisión de Europa, que diga que Europa va a comprar la energía, sea el gas, sea el combustible, o sea, eso limitaría los mercados. Pero ahora tenemos el pánico escénico de Marruecos y Argelia. Hemos entregado, o estamos a punto de entregar el Sáhara, y Argelia ha dicho, ojito, vuelve el embajador, la embajadora a España de Marruecos, pero ¿qué va a pasar con Argelia? Porque nosotros le compramos el gas a Argelia, ¿no? Casi la mayoría del gas. Bueno, esta pregunta habría que hacérsela al presidente. No, pero yo quiero conocer su opinión. No, mi opinión es que yo creo que no va a ir mucho más allá. No va a haber una guerra comercial con Argelia. Estos son decisiones geoestratégicas importantes. Hay que consolidar y tranquilizar la situación del Magreb. Y por otra parte, Argelia tiene tres gaseoductos, el de Marruecos, que está paralizado, el de España y el de Italia. Argelia no va a paralizar un segundo gasoducto porque, de alguna manera, uno de los ingresos más importantes que tiene Argelia precisamente es el gasoducto. Pero repito que yo creo que estas son decisiones geoestratégicas. Alemania, Francia y Estados Unidos también han hecho esta propuesta y, por tanto, vamos a ser, dentro de toda esta situación de pánico generalizado, vamos a contemporizar y vamos a que estas decisiones a medio y largo plazo van a ser posibles. Muy rápidamente, Salvador, por favor, ¿nos puedes enumerar qué es lo que le pedís a Ximo Puig como presidente de la Generalitat Valenciana y al Gobierno de España? Al Gobierno de España, a la Generalitat y a Europa. Primero, contención en los costes energéticos es fundamental. Hay que recordar que en la provincia de Castellón el 36% del sector es industrial y, por tanto, hay una apuesta claramente en que hay una contención de los costes energéticos. En el caso de los sectores más afectados, que haya una ayuda como la hubo en la pandemia de situaciones de ERTE. Aquí es importante ayudar a las empresas y a los trabajadores y, desde luego, que haya principalmente una contención en los costes energéticos. Muchísimas gracias, Salvador. A vosotros. Bé, pues seguimos en directo en la bodeguilla del periódico Mediterráneo y ahora le doy paso a Sandra Puigdeu Cabasí y vos dice a les dos, porque mentre yo estoy parlando, buenas, vosaltres esteu, vosaltres esteu de tertulieta, o sea que me vaig a fer una tertulieta. Sandra, te dice. Perfecte, les este de Mailuz Monterde, ella es la alcaldesa de Benassal. Mailuz, así siempre estén defendiendo els xicotets municipis, com son Benassal, volen que la gent vaig a viure als nostres pobles, que no se pergue esa màgia. I ara m'agradaria preguntar-te què té de bo Benassal, ja que te tenim així, però a convidar a tot el món, perquè tu m'estàs dient, Benassal és preciós, i no perquè sigues l'alcaldessa. No. Benassal és preciós, el primer que té és la seva gent és meravellosa, és hospitalària i defensa el seu poble, les seves arrels com ningú. I després, pues, a Benassal podem visitar moltes coses, podem passejar-nos pel casc antic, podem pujar al manantial Font en Segures a veure l'aigua de Benassal, podem passejar-nos per la microreserva i pel paratge natural del Rivet, a part provar, pues, la nostra gastronomia, els productes locals. Podem, jo te puc dir que ja ha passat tot el tema de la pandèmia, anem, pues, cada mes, pues, fem un acte diferent, fem Sant Antoni, fem el Ajo, que és carnaval, és l'entrada de la Tea, després festes de la joventut, ara pronte farem una altra vegada, els emboladors fan un acte que al final, pues, porten bous i això és el que ens porta gent i poden disfrutar de tot el nostre. Començarem en la Fira d'Oficis, ara a finals de juliol també farem la que és la Fira d'Oficis, les festes d'agost, el mes de l'Avellana, han passat les jornades de la Trufa, vull dir que Benassal donen pa molt, no sols Benassal, el que és els pobles de la comarca, però bueno, i disfrutar, pues, no, del clima, de la tranquil·litat i de la naturalesa. Mailuz, ja sé que avui estem en un dia de festa, no? I a lo millor no és un bon moment per a parlar de reivindicacions, però sí que m'agradaria que me digueres tu què vos fa falta a Benassal, què necessiteu per a que la gent se'n vagi a viure, no? O per què la gent no se'n va, teniu fibra òptica, bona carretera, quines són aquestes necessitats, així d'una manera ràpida? Nosaltres sempre hem reivindicat que ens fan falta serveis. Està clar que n'hem aconseguit uns quants, per exemple, els xiquets poden anar a escola des de 2 als 18 anys en el segon de batxillerat. Ara estem treballant el tema de mòduls de formació professional perquè hi haguem oportunitats de que no sols els xiquets de Benassal i xiquetes, la gent de la comarca se queden. A veure, necessitem un poquet que ens miren com a les grans ciutats, no? Que ens falten molts servicis, perquè
ens costa mantenir les escoles de música, ens costa, evidentment entenem que no podem tindre tots els servicis com estan així, però els desplaçaments ni a vegades el servei de transport està molt mal perquè la gent no pot desplaçar-se, és a demanda o de manera puntual i no pot desplaçar-se perquè també viu molta gent gran. Ens falta coses més per majors, centres de dia, residències per a majors. Jo sé que és difícil que n'hi hagi tots els llocs, però és que s'ha d'estudiar més tota la població i encara que n'hi hagi dues persones que ho necessiten, sí, han d'estar servicis, perquè si no, no podem mantindre la gent al poble. Ens falten moltes coses que les reivindiquem i esperem que poquet a poquet pues la gent sigui conscient i que puguem quedar-nos a viure més als pobles. Bueno, hay que deixar reivindicació, esperem que vos facin cas, Mariluz, com van les festes ara d'ací de la Madalena, que has pogut veure, avui t'ha pillat bon dia, què has vist? Bueno, pues avui és el primer dia que venim, vam intentar vindre el dissabte, que participava en assalt en el prego de la Madalena i no va poder ser. Avui han vist això, pues vaig veure un poquet, ja més per les redes socials, el tema del desfile dels gaiates, que també toca la banda de música de Benassal, la gaiata de neu. I bueno, pues avui espero aprofitar un poc el dia, no? Bé, com som les festes, no? Que sempre hem estat, no? La Madalena, la gent del poble pues, sempre han baixat a la Madalena i esperem que l'aigua mos deixi que puguem aprofitar pues, durant el dia. Esperem que sí, Mariluz Monter, de moltíssimes gràcies i que vagin molt bé aquestes festes i mos veiem per Benassal. Molt bé, gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Mariluz, gràcies per haver vingut. Que bonic és el teu poble, que bé se menja i que coses més bones que teniu. O no? Sí, sí, boníssimes, vos espero, eh? Sí, sí, senyora. I me'n vaig a buscar a Lola Guillamón, que és la presidenta de la Càmera de Comerç. Lola, disculpa. ¿Qué tal, Lola? Muy bien. ¿Cómo estamos? De estar con vosotros, a pesar del aire, ¿eh? Que no hace poco. Bueno, pero se está mejorando porque la imagen de ayer fue caótica, moríamos solamente de ver el agua que estaba cayendo. Pues la verdad es que nadábamos en barca ya, o sea que hoy tenemos que agradecer que haya salido un poquito el sol, aunque las previsiones no son demasiado buenas, pero bueno. Ahí estaremos. Cuéntame cómo está la cámara, cómo ves la provincia, cómo ves la empresa en estos momentos. 2 años de pandemia, una guerra y un poco de... A ver, Loles, estamos en fiestas. ¿Tú quieres que de verdad te cuente el sentimiento que yo tengo y la preocupación que tengo? Quiero. Bueno, pues te lo voy a decir en pequeños rasgos porque no quiero ser alarmista. Estoy muy, muy preocupada. Muy preocupada por nuestras empresas cerámicas, porque yo siempre digo que si la cerámica se constipa, los demás tenemos pulmonía. Estoy muy preocupada por el tema de Ucrania, porque lo más difícil está todavía por llegar, todavía no ha llegado. Estoy muy preocupada porque el país está levantado totalmente, nos guste o no nos guste, por el tema de transportes. Estoy preocupada porque el gobierno no quiere sentarse a reaccionar. Estoy muy preocupada porque la gente realmente lo está pasando mal y no llega a final de mes. Estoy preocupada porque se están subiendo muchísimo todos los impuestos, cosa que en otros países se están bajando. Estoy muy preocupada porque hay mucha gente que no tiene que llevarse a la boca. Por eso te digo que como estoy en fiestas, prefiero no hablar. Entonces, Lola Guillamón, ¿cómo están las fiestas y cómo las ves? ¡Ole! Eso me gusta más. Pues la verdad es que después de 2 años de pandemia, la gente tenía muchas ganas de salir y disfrutar. Y es lo que está haciendo. Ha respondido, es verdad que no hay mesones, que no hay carpas, pero también ha sido un respiro para la hostelería, porque han sido 2 años que estábamos en el dique seco. La gente tiene ganas de salir, de disfrutar, de evadirse, de no pensar. Y yo pienso que a pesar de todo lo que nos ha caído, que ayer nos cayó la mundial, pues estamos bien. Que se acaben bien las fiestas, ¿no? Que nos dé una tregua el tiempo y que llueva la semana que viene, o que llueva de madrugada. Bueno, o que llueva poquito, que lo podemos aguantar, porque el otro día en los toros yo aguanté con chubasquero, ¿eh? Hasta el final. ¿Ah, sí? ¿Paraguas? No, chubasquero. ¿Pero llovió mucho? Bueno, sí, a ratito sí. Hoy me han dicho que los rejones se han suspendido, ¿es posible o no? Creo que sí, ayer. Ayer, claro. Vivimos 24 horas después. Tú vas un día detrás. Es que ayer se me lo comió el tiempo. Bueno, pues será porque te lo pasaste bien. Me alegro mucho de verte, Lola. Yo también. Que sepas que te quiero mucho. Yo a ti. Hala. Adiós. Bueno, Héctor, estic así. Anem a buscar a Sandra, porque sabem que están les reines. Sí, eso te lo he dicho.
que ya ha vingut a fer tota la cordonar, totes les festeres, encara és d'il·lusió, com m'alegre jo que avui el dia les acompanyi. Vale, pues te'n vas tu en les reines i en les protagonistes de les festes. Me vaig a parar en totes elles, vinga. Hola, xiques, què tal? Com esteu? Estava comentant ara que estem en directe, que vos havia vist encara és d'il·lusió, perquè avui el dia encara ens acompanya una miqueta més. Com vos va la setmana? Molt bé, la veritat és que estem disfrutant molt de tot el que puguem. Bueno, quins actes vos espereu en ganes que potser no s'ha pogut fer, o quins actes teniu ganes ara ja que encara estem a dilluns, a dimarts, quin dia és? Dimarts. Encara estem a dimarts i encara ens queda una llarga setmana. Pues, sobretot el pregó, sí que ens haguera gustat viure'l, però no ha pogut ser. I per la resta estem fent més o menys, menys la mascleta d'avui, la resta més o menys. Encara estem contentes, me vaig a passar per ací. Que aneu guapíssimes, la veritat, jo m'alegre que no estigui plovent perquè aquests tratges s'han de lluir. Quants tratges teniu en casa? Uf, no ho sé. De cossos negres ne tinc tres. I de faldes no ho sé. Unes quantes. De tants anys, al final vas fent armari. Sou del món de la festa de tota la vida? Sí, sí, des de xicotetes. Sí. Jo crec que les quatre. Quantes ganes teniu del 0 al 10 de que arribaren aquestes festes, les nostres festes? 200. Després de 3 anys, moltíssimes ganes. M'encanta. Quan vos he preguntat, ella m'ha dit, uf, per què uf? De lo de les festes que no mos podíem aguantar. Perquè jo crec que després de 2 anys, ara ja tenim més ganes tots més que mai. Sí. Me diu, estic afònica, no passa res. Són els canvis de temperatura. Els canvis de temperatura i una miqueta de festa que també hem fet, no? Home, a veure, si no hi de festa de Madalena... Home, Madalena també és festa. Exactament. Moltes gràcies, xiques. Que vaig ser molt bé. Me vaig a canviar de taula, no? Ara passaré per allà a saludar. Hola, Héctor, te veig ballant per la bodeguilla del Periòdic Mediterráneo. Anem a saludar a Ángel Garzón, que és gerent d'ambulàncies... CSA. ¿Ibas a escaquearte? No. Ah, vale, perquè he visto yo que te ibas con Jesús Dualde. Bueno, ¿qué tal? Una empresa potente que se dedica a ofrecer servicio allà donde haya multitud de gente, porque... Tiene que haber presente un médico, un sanitario, una ambulancia. Cuéntame cuánta gente tenéis contratada, cuántas ambulancias tenéis en la provincia de Castellón y a cuántas empresas dais servicio. Bueno, empezando por la pregunta de cuántas ambulancias tenemos, alrededor de una flota de 100 vehículos, la mayoría ambulancias, pero también hay otro tipo de vehículos para atender otro tipo de emergencias, ¿no? Gente, pues... formamos una plantilla de alrededor de unas 350 personas en la provincia de Castellón y también cubrimos el área de Sagunto, un trocito de Valencia. Y prestar servicio, pues bueno, allá en cualquier evento donde
donde haya una necesidad de cobertura sanitaria, pues estamos para darlos soporte. Digo yo que en unas magdalenas, en unas fiestas de la Magdalena normales, sin esta, este tiempo, sin la pandemia y tal, ¿estaríais trabajando cuando la gente está de fiesta? Siempre estamos trabajando cuando la gente está de fiesta, incluso en esta Magdalena también, aun cuando el tiempo no permite hacer todo, también estamos evidentemente para cuidar de la gente cuando es necesario. Pues muchísimas gracias. Mucho trabajo es lo que deseamos. Bueno, nosotros esperamos no trabajar mucho. Por cierto, sé que habéis enviado a Ucrania varios vehículos. Cuéntame. Sí, bueno, con el conflicto y entendemos la necesidad que este país tiene, nos ofrecimos a la Consellería de Sanidad para que a través de la propia Generalitat se gestionase la donación de unas ambulancias, que ya ha llegado una y ahora están en trámite otras tres para enviarlas para allá. Pues muchísimas gracias. Suerte. Gracias. Bueno, y anem que tenim a Sandra en Pau Pérez Rico. Tenim a Pau Pérez, responsable de comunicació del Corte Inglés. Pau, quina és la vostra implicació del Corte Inglés així en les festes de la nostra ciutat? Bueno, nosaltres sempre estem molt al costat de les festes de la Magdalena i avui mateixa, com sempre, pues, com fem manualment, hem rebut a la reina de les festes, a la reina infantil també de la Magdalena, hem recorregut el centre, hem estat a primera hora del matí, hem recorregut tot el centre entre aplaudiments, la plantilla les vol moltíssim i té moltes ganes dos anys després de celebrar les festes, no? I, bueno, la veritat és que estem encantats de poder homenatjar, en algun sentit, els hem fet un regalet a Carmen i a Nerea i a les dames de la ciutat, i la veritat és que sempre és un acte molt entranyable també per a nosaltres. Estàvem el nostre director regional, Juan Sabater, i el director del centre, José María Pereda, i sempre ho fem pues, d'una manera molt entranyable, com ens agrada a nosaltres implicar-nos en el món de la festa, ho fem allà on estem, o sigui, la comunitat valenciana, pues, ho fem des del misteri d'Elx, les festes de les fogueres de Sant Joan en Alacant, les falles en València i la Magdalena en Castelló. I la veritat és que això és una manera també d'identificar-nos, no? Molt en les ciutats, en els pobles i viure la festa tots junts. I que parlar, Pau, d'aquesta ubicació en la que estem avui, que estem molt contents, no? Que tens aquesta companya i estem de meravella, que se nota l'ambient, que teníem tots moltíssimes ganes de festa per ací. Sí, la veritat és que sí, i acollir a Mediterráneo i a MediTV en la seva bodeguilla, la veritat és que és un plaer enorme per a nosaltres, estem molt satisfets perquè al final vam parlar durant les últimes setmanes i de veure la ubicació més idònia. Pensem que esta terrassa és una meravella, dona al Parc Ribalta, estem a l'aire lliure, que és important també en aquests moments, i bé, això avui, si el temps respecta, podrem estar. I demà ja veurem, Déu dirà. Esperem que sí, Pau, moltíssimes gràcies i el plaer és nostre. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i enhorabona per tot el treball que esteu fent en favor de la festa, també. Moltes gràcies. Continuem, que anem a buscar ara a Loles i Mendes a disfrutar del bon ambient que té per ací, Loles. Així estic, Sandra. I del Corte Inglés se n'anem a parlar de l'Arenal Sound, del Festival Internacional de Música de Benicàssim, perquè tenim els responsables, a Toño Sánchez i a David, no? David, no me puedes dar la espalda, míralo. Pues me voy a quedar aquí plantada com un tótem, no me voy a mover. És en directo, David, és en directo, ¿te lo había dicho? Madre mía, qué cerrona, cuéntame. No, cuéntame tú, que después de dos años de pandemia, ¿cómo lo tenéis todo? Arenal, FIP, cuéntame un poco qué es lo que vamos a tener este verano y de momento con la normativa que hay, qué es lo que se va a poder hacer y de hecho si cambiara, ¿cómo cambiarían los festivales? Bueno, a ver, buenos días, lo primero. básicamente lo que está previsto para este año es absoluta normalidad. Estamos ya trabajando en todos los eventos, has mencionado los dos que hacemos aquí en la provincia, Arenal y FIB. Antes tenemos eventos también tan grandes como los que has mencionado y de hecho ya estamos con los montajes, quiere decir que la legislación actual que hay en España permite realizar los eventos en una situación de prepandemia, es absoluta normalidad. Bueno, pero como buenos empresarios habéis encontrado alternativas a lo largo de estos dos años, por lo menos el verano pasado, ¿no?
pudisteis hacer conciertos, aunque fue sentado, pero que fueron todo un éxito. La gente tenía ganas. Sí, efectivamente. Al final la gente buscaba una alternativa. No podía ser el formato grande que conocíamos convencional. Y hemos podido y pudimos trabajar en formatos, pues como dices, más reducidos, sentados, otros de pie, aforos más pequeños, pero sí, lo importante era no parar y que la gente pudiésemos mantener los puestos. ¿Cuántas entradas tenemos vendidas ya del Arenal y del FIP? De Arenal está todo vendido, bueno, se vende siempre el mismo día que sale a la venta, y de FIB está vendido el 85%, o sea que ya le queda muy poquito para agotar. ¿Qué traéis al FIB? Bueno, al FIB el estilo es el mismo que se venía trabajando históricamente, es el mismo modelo. Tenemos bandas como Casabian, como Tudor Cinema Club, como Justice o como puede ser Izal. Muchas gracias. Nada, a vosotros, como siempre. Me alegro de verte. Ves, seguime en la bodeguilla y a gent que tracta de escaquejarse, no, Sandra. Lores, ya que estás parlant de festa, sí. Tu saps quina festa també tenim moltes ganes de celebrar? La putxada del Club Deportivo Castellón, quan putxem, pues, perquè tenim a Jorge Sastriques, ell és protagonistes. A on està, Jorge? Jorge, ahí el tenim, Jorge. Aún está, no el veig. A la teua esquerra. Así. Así está. Jorge. Bueno, y vas a hacer el micro, ya Jorge. Ya tenim gent del Castelló, aixina que... Bueno, pues te pase a tu el micro y que mos presente Jorge, sí señor. Perfecte. Gràcies, Lore. Estem així amb el tècnic del Club Esportiu Castelló, amb Sergi Escobar. Sergi, què tal? Com va la setmana? Setmana de festes, però també, evidentment, setmana d'entrenaments de cara a preparar aquest encontre, important com tots, però exigent, com és l'encontre davant de l'Andorra aquest dissabte a les 7 de la vesprada. Sí, a veure, nosaltres, dintre de que són festes, pues, tenim que seguir el nostre dia a dia d'entrenaments. Pues, venim a algun acte d'estos, també és bonic estar fent ciutat, fent festa, però bueno, tenim que estar molt preparats per al partit d'Andorra, un partit difícil, com tots els de la Lliga, però bueno, este és un seriós candidat a l'ascens, i després d'haver perdut en casa, pues, tenim que intentar recuperar el que vam perdre el dissabte en casa. Especialment esteu forts fora de casa, no? Important continuar amb aquesta bona dinàmica. El Castelló, des d'ara, és un dels equips amb més punts fora de casa a domicili. Sí, enguany, curiosament, pues, això, som el segon millor equip de la Lliga fora de casa, i en casa no estem traient els resultats que voldríem. Ojalà els 5 partits que ens queden a Castalia fem de veritat un fortí, que no ho estem aconseguint, però anem en la tranquil·litat en Andorra, que en els números que estem fent fora de casa podem guanyar a qualsevol, així no ho hem demostrat, i des de la tranquil·litat que, com hem dit des de principi, estem en les últimes 10 jornades on volíem estar, en el pelotón de cabeza, en la lluita per intentar fer el play-off. Aquest matí a l'entrenament hi ha Urpesa, Marina d'Or, ha aparegut el presi, Vicente Montesinos. Què vos ha comentat, què vos ha dit? Pues ha vingut a felicitar-nos del que estem fent, a donar-nos ànimos, a dir que estem on volíem estar, que confiem en nosaltres, que ens traguem un poquet també de, pues de, pues això, de l'aspecte negatiu que pugui haver, que nosaltres siguem forts, perquè al final mos ha felicitat, perquè la idea de l'equip des de l'inici és estar en la lluita per entrar en els play-offs, i estem ahí, i per tant ens ha animat, ens ha felicitat, que està disfrutant, i que entre tots tenim que fer, pues, per arribar a l'objectiu de fer el play-off. Al final l'equip està empat a punts en la zona de promoció d'ascens a segona divisió, que és l'objectiu, i la dinàmica després d'aquests 3-4 partits que no van eixir del tot bé. Ara mateix l'equip està més enllà d'aquesta derrota del passat dissabte davant de l'Inense, està traient bones sensacions, sobretot el partit del Castilla i també en últim desplaçament de la nova Creu Alta. Sí, a veure, nosaltres ho hem dit i repetit, anava a ser una carrera d'obstacles, una carrera complicada, una lliga en molts equips potents, n'hi ha dies bons, n'hi ha ratxes bones, n'hi ha ratxes ruïnes. Nosaltres tenim que intentar normalitzar aquesta situació. Ara veníem d'una ratxa de 3 victòries importants, van perdre, es va fastidiar, clar que es fastidia, però hem de normalitzar-lo, perquè dintre d'esta lliga és lo normal. Ara juguem contra l'Andorra, que està ideal i porta un punt de 6 en els últims 2 partits. Vol dir que és una lliga en què encadenar 3 resultats positius és molt complicat per part de tots els equips, i per tant nosaltres estem molt motivats per aconseguir aquest objectiu de ficar-nos en el play-off, que seria pues això, el que ens havíem plantejat a inici de temporada. Un play-off que, per cert, ja té aquesta seu, serà a Galícia, no? Del 8 al 12 de juny.
precisament no és la seu que agrada a la major part dels equips, perquè al final sí que és cert que la Federació Gallega ha ficat el que hi ha que ficar, degut a que hi ha tres equips gallecs que poden jugar-la, el Depor, el Racing de Ferrol i també el filial del Celta, però realment no és una seu que propici que la gent pues, pugui desplaçar amb facilitat. O sigui, està precisament a l'altra punta d'Espanya. Sí, a veure, nosaltres particularment a mi m'hauria agradat que els play-offs, jugue qui jugue, se juguen en casa, anada i tornada, com s'ha fet sempre, perquè ja vam viure en el 2018 l'ascens de tercera a segona B en Castalia ple, un dia d'aixòs inolvidables, o l'ascens en el gol de Manu Busto, i això no ho tindrem si aconseguim fer el play-off, però sabem també que estarem acompanyats per molts albinegres, perquè el que té l'afició és que segur que si arribem ahir no es va deixar a soles, perquè ens ajudarà a intentar aquest play-off, que lògicament pues, Deportivo, Racing de Ferrol i Celta, que estan en puesto de play-off, pues, tindran aquest factor camp a favor. De totes maneres, queda molt, tenim que viure el dia a dia de lo que queda, apassionant. Ja que no tenim play-off en Castalia, sí que aquestes 5 finals que es queden en Castalia, pues, demanar pues, la màxima afluència de l'aficionat, disfrutar com si foren aquests play-offs, perquè necessitem d'aquesta ajuda per aconseguir entrar al play-off com a preludi de poder després intentar fer l'ascens. Entonces, ja que no hi ha play-off, pues estos partits contra rivals apassionants que ens queden, que és Alcoyano, Algeciras, Villarreal B, Albacete i Cornellà, pues que tinguem el recolzament ple, perquè aquestes 5 victòries ens deixarien molt prop de l'objectiu. A més, és la importància, no?, de treure resultats també a Castalia. L'afició, evidentment, té un paper molt destacat, que seria el jugador número 12, i també el Castelló, en aquest cas, té que un poquet millorar les prestacions perquè s'han escapat massa punts de Castalia. Ho comentes setmana rere setmana, no?, cada vegada que juguem a casa, que és un punt feble, això que li falta a l'equip, no? Sí, a veure, l'altra vegada quan vaig estar no vam perdre ningú partit en Castalia, en l'ascens de tercera a segon B, i va ser el ciment d'eixe ascens. I és una llàstima que no ho puguem aconseguir. Crec que és important que tots remem cap al mateix costat, perquè anem a ser beneficiaris tots d'un possible ascens, tant la premsa, l'afició, els directius, els jugadors, el cos tècnic, tots. Entonces, pues, des de molta humilitat, demane pues, aunar esforços, perquè és més fàcil si tots remem cap a la mateixa direcció aconseguir l'objectiu, i crec que Castalia este 5 jornades té que ser això, un fortí de veritat, que no ho estem aconseguint i que estem mirant tots el que ens falta per a fer-lo un poc més de fortí. I a penar acabant, pròxim rival és l'Andorra, que dissabte a la Sala d'Esprada va ser el rival que us va trencar aquesta dinàmica positiva de 10 encontres consecutius sense perdre la Lliga. És un rival complicat, com bé estem parlant, però supos que teniu ganes d'agarrar-vos a la revanxa i la venganza, no? O què? Sí, a veure, l'Andorra sabem que està Piqué darrere, que és dels equips deportiva i econòmicament més forts de la categoria, que tenen com a únic objectiu pujar a la Lliga de Futbol Professional, a segona i a primera divisió. Tenen un futbol molt atractiu, és l'equip pues, que fa un atac posicional, un joc posicional més bo, que sap que si vols guanyar lo tens que sofrir i esperar els nostres moments també, fer un partit molt complet en una pressió molt alta també. Tenim que estar molt perfectes per a poder traure alguna cosa, però com hem demostrat fora de casa ho podem fer, i anem amb molta il·lusió i amb molta energia de traure els punts, i més després d'això, de no aconseguir el partit de Madalenero guanyar els punts. Doncs res, Sergi, moltes gràcies per estar amb nosaltres i molta sort per a aquest partit del dissabte davant de l'Andorra, i evidentment per a la resta de temporada, una temporada especial com la del centenari, a poder aconseguir ixa sense la segona divisió. Gràcies a vosaltres. Pues gràcies, ja me quedé en els dos micros. Un és per a mi. Héctor, seguís a Sandra perquè anem a fer un truc de màgia. És que abans Emilio m'ha fet un truc de màgia. Hola, Emilio, m'ha deixat la boca oberta perquè m'ha canviat el número de la carta que tenia jo en la mà. Ah, que la tenies en la mano? Sí. Vale, venga, Emilio, va. ¿Eso cómo es posible? ¿Puedes hacer ese o otro? Venga, no, te puedo hacer uno. ¿Otro diferente? ¿Otro diferente? Va, no. ¿Vale? ¿Vale? Venga, va. ¿Tienes alguna carta que te guste, cariño? Primero te la tengo que decir. Venga, dímela. ¿En las de corazones? En las de corazones, a ver si está.
está la de corazones. Bueno, por aquí hay un montón, ¿vale? Tú coge una, la que tú quieras. Coge la que tú quieras, la que tú quieras. ¿Vale? Las de corazones lo necesitamos firmado, ¿vale? Va. ¡Ay! El as de corazones, venga, va, firmar. Estoy ya alucinando. ¿Lo tenemos? ¿Sí? ¿Vale? A ver. Venga. Ahí está. Porque yo tengo mi carta favorita. Una carta favorita de toda la vida, de siempre. Que es el 4. Va, que te quito otras dos de la mano. El 4. El 4 es mágico en verdad. ¿Por qué? Mira, cariño, si yo te lo dejo ahí, sujetando un segundo la mano. Y le digo que cambie. Que cambie qué, que cambie qué. Que cambie el 4. Mira, le quitamos los tres corazones. Dale. Emilio, yo no sé cómo lo haces, ¿eh? Yo creo que eres de las pocas personas que me dejas sin palabras, lo tengo que decir. Nada, sobre todo gracias a vosotros por la invitación hoy y cualquier cosa que necesitéis está por aquí. Vale. La carta te la devuelvo, ¿no? No, la carta para ti. ¿Ah, me la quedo? Sí. Vale, yo digo, a lo mejor haces un truco de magia y se va la firma. No, esta noche aparecerán 10 euros debajo de la almohada. Sí, hombre. Sí. Eso ya me encantaría que pasara. Y si fuera 100 en vez de 10, mejor que mejor. Eso ya es más difícil. ¿Nos vas a hacer otro rapidísimo o nos quedamos ya con este? Nos quedáis con este, luego si quieres os repito, vale, alguno. Voy perfecto. A estar mañana traeré algo especial, ¿vale? Vale, perfecto. Si queréis. Emilio, tú vale. Me buscas mañana y me haces otro. Muchas Muy gracias bien. Por la carta. Nada, ha sido todo un placer. Gracias. Gracias, cariño. Hasta Chao. Luego. Así es, por la invitación, realmente es un placer trencar, hacer un paréntesis en la faena, vindre a estas festes, gaudir de unas festes tan singulares como les de Castelló, son festes muy diferentes a las otras, porque parlen de la fundación de la ciudad, tienen que ver con la identidad de la propia ciudad, son unas festes realmente, para qualsevol valencià, son muy especiales. Y tan. ¿Cómo está la comunidad valenciana? ¿Cómo está la economía? ¿Cómo está el món? Bé, el món está ben bé, lo que se veu i seguix aquests dies. Jo crec que efectivament, quan creiem que la pandèmia ens estava deixant, ha aparegut el tema de la invasió russa d'Ucrània i això ha significat
bueno, que tinguem que replantejar-nos moltes de les estratègies que teníem, que les estratègies ja de recuperació, transformació econòmica, tot allò que ja estava previst per al final d'aquest dramàtic parèntesis que hem viscut. I ara hem de replantejar estratègies complementàries de les anteriors per intentar, sí, bueno, tot això és veritat, però hi ha el gas, hi ha el preu de l'energia, hi ha el preu dels materials, per exemple, per la indústria de la ceràmica, i tantíssimes coses que fan que moltes de les estratègies les tinguis que reconvertir, tot el tema dels pressupostos, la recomposició dels fons europeus i del propi REACT, tot això, en aquest moment està damunt de la taula per intentar fer compte. Tenim personal en l'administració per a dur a terme tant de treball? Som l'administració autonòmica després de Catalunya que menys personal té per 1.000 habitants, però tenim les mateixes obligacions que els demés i el que no tenim en persones en quantitat intentem ser en eficiència i en aquest sentit hem fet tot el possible per ser màximament eficient, però evidentment hem de fer front a la nova situació i fer-ho amb tota la voluntat de que aquest terrible parèntesi se supere i tinguem una nova normalitat molt millor que la que tenim. Conseller, nosaltres des de la plataforma que tenim, la televisió del periòdic Mediterrània, defensem a muerte, mira que queda fatal això de dir a muerte, l'interior de la província, els pobles xicotets, l'Espanya buida, el despoblament, la burocràcia els està matant, la burocràcia administrativa. Convé en mi que és tal qual? Home, tant estic d'acord en tu que la Generalitat ha plantejat, jo crec, de manera pionera, abans que qualsevol altra comunitat autònoma i que les propis polítiques estatals, una política contra el despoblament en molts àmbits, no només d'incentivació d'activitats econòmiques, d'incentivació per a la dotació d'infraestructures, de serveis públics bàsics, és molt important. Tindre una escola és molt important, per exemple, perquè les famílies no se'n vagin, perquè sí que és, o sigui, que no és només activitat econòmica, que també el tema de Maricler, per exemple, en Vilafranca o tot el tema del turisme rural, molt, i sobretot el que és més important, un intent d'intentar que tot això tinga una visió global, perquè el despoblament té molts ingredients i n'hi ha que contemplar-los tot. Una cosa, en principi, tant que sembla que no és important, i ho és l'accés als diners, per exemple. El tema de la falta d'oficines bancàries, que per a qualsevol persona. I solventar la burocràcia, el Pla General d'Ordenació Urbana a la província de Castelló, hi ha pobles que estan 20 anys esperant a que els aproven, o sigui, és terrible. Sí. Jo crec que hem de ser molt conscients de que hem d'estar a favor de fer dinàmica. Jo crec que tenim una tradició administrativa napoleònica de la... M'encanta, Sí. Jo crec que és el tema de la seguretat jurídica, sempre la seguretat jurídica. Ens falta l'ingredient anglosaxó, que és el tema de l'eficiència, no? Compatibilitzar les dues coses, aquest punt d'equilibri entre una cosa i l'altra, no? Jo crec que l'evidència ens porta a això. Ara, per exemple, hem canviat moltes normes en lo que per tema de la pandèmia, és a dir, per intentar fer front als fons europeus, etc, en el que hem simplificat moltes de les activitats. Jo crec que això, estem en la línia, és insuficient, perquè jo crec que el solatge històric que vivim des del segle XIX al respecte és molt gran i jo crec que hem de fer-ho. Conseller, gràcies per atendre'm i parlar de coses que en festes no es deurien de parlar, però sí. De tota manera, en festes, nosaltres, els valencians en general, i el Castelló per suposat, som gent molt treballadora, però també ens agrada la festa i per això, com que sabem que aquesta pandèmia ha sigut tan terrible per a les festes i per a la indústria derivada de les festes, nosaltres hem habilitat vora 15 milions d'euros per a tota la indústria, des de la pirotècnica, la indumentària, les floristeries, l'orfebreria, en fi, les perruqueres, tot això per tal d'aconseguir que és un tema tan important que és la indústria vinculada a la festa, perquè la festa persistisca, nosaltres hem estat implicats en el tema. Conseller Vicent Soler, gràcies. A vosaltres. Bé, i així seguim. Ah! Tinc a Sandra. Quan me busques, ahí estaré, ahí estaré. Vamos. És que n'està esperant l'alcaldessa de Benicàssim, Susana Marquez. Susana, que la tenim així, així està. Susana Marquez. Sense mascarilla. Com tu vulguis. Susana, pues molt bé.
atenció, estem tan propet i vivim tan de prop les festes de la Magdalena que estem encantats d'estar així. Home, tan propet que Benicàssim és, diguem, la residència estiuenca de la gent de Castelló. Pues sí, la veritat és que pues, tots els veïns i veïnes de Castelló tenen aquesta segona residència a Benicàssim i nosaltres, pues, ja saps, en estiu ens convertim en quasi la capital de la província perquè tots venen a disfrutar de les nostres platges i de la nostra gastronomia. Que les teniu precioses. Municipi que cuida les seues platges és Benicàssim. Teniu l'excel·lència, de veritat. Pues tenim 5 platges, totes en bandera blava, en la Q de qualitat, ja no sols la turística, sinó també la medioambiental, i és que fem una tasca molt important durant tot l'any cuidant d'elles. Sandra. Sí, Susana, ara que estàvem parlant de platges, que en un dia ens ha caigut així la Mundial, espero que la nostra costa continuï ben cuidada, no? Pues la veritat, el problema que tenim en la nostra costa és que ja saps que qualsevol temporal pues, arrossega molt el que és la platja i fa unes maleses, però bueno, que després ens toca córrer per a posar-les a punt. Però bueno, este temporal ha sigut més d'interior, no ha vingut tant per la costa, no ha vingut tant per la platja, i de moment, per lo menos, totes les tasques que havíem fet de reposició de passarel·les, de ficar les papeleres, de començar a posar ja totes les dutxes i els rentapeus, això se manté intacte. Per tant, este temporal ens hem lliurat. Esperem que continuï així. I moltes gràcies, Susana, per estar així a la bodeguilla. Benvinguda. I després ja continuarem parlant amb tu, a lo millor ja fora de càmera. I d'ací no res, que ve Pasqua. Esperem que estigui tot preparat per al turisme, perquè com ha comentat Loles, tenim molts la segona residència allí. De Magdalena a Pasqua és demà i en un bufit ja. Pues sí, la veritat és que moltes ganes ja de que esteu tots en Benicàssim, de que fem ese poble gran, que l'omplim d'ambient, que encara que treballem tot l'any per a que n'hi hagi dinamització, quan ve Pasqua i veniu tots els de Castelló, se note. Gràcies, sí, moltes gràcies, Susana, que vagi molt bé. Gràcies. Adeu. Un segon. Presidenta del Consell, en Mireia Mollà, que recorde que l'última vegada que te vaig entrevistar, Mireia, tens el càrrec tan llarg que al final acabem dient de transició... Ecològica. Sí, senyora. Bueno, Mònica, arrima't així. Festes de la Magdalena, després de 2 anys de pandèmia, 2 anys durs, 2 anys durs, i mos queda un any duret, també. Bueno, esperem que ja ens donem una treva, no? El virus, és de veres que encara no hem eixit de la pandèmia, ara tenim una guerra al mig d'Europa, però vaja, jo crec que ara toca disfrutar de les festes, que n'hi havia tanta gent amb ganes de festa, que ara pues, ja toca, no? Hem fet les falles a la Magdalena, hem de fer Sant Joan i hem de passar-ho bé perquè també hem de cuidar l'ànim i l'ànima, que també és molt important de les persones. No? És importantíssima, Mireia. Com a consellera de Transició Ecològica, no sé si... Jo estic parlant en tota la gent de l'actualitat, de lo que toca. Tot el món me diu, en festes, se tindria que parlar en festes, però jo no puc deixar de passar preguntar-te, així a la província de Castelló, el tema de la Mat i de la Magda està calentito, i la gent el que fa és defensar els conreus dels nostres
avantpassats, defensar també la sobirania alimentària i aquestes dues coses pareix que no casen molt bé. Quina és la postura de la conselleria en aquests moments? Bueno, sabeu que la MAT és una línia de molta atenció de l'energia que s'està produint en altres territoris. Nosaltres el que diguem és que també volem sobirania energètica, ser capaç de produir i a xicoteta escala, aquesta escala que no ens faria mal, que faria una bona integració de les plantes fotovoltaiques, de l'autoconsum, és a dir, de ser productors i consumidors de la nostra pròpia energia en aquesta escala xicoteta que siga compatible amb el nostre món rural, amb la nostra activitat agroalimentària i, per tant, pues, bueno, no anar a grans projectes com la Magda, que són grans projectes d'energies renovables, o a la MAT, que és que ens facin l'energia en altre lloc i tindre que traslladar-la en aquestes línies de molta atenció que clarament impacten en el nostre territori. Mònica, jo sé que tu mai t'has callat i sempre has dit el que has pensat. La sobirania alimentària a mi me preocupa i m'ha donat compte després de la pandèmia. És a dir, ens vam trobar al principi de la pandèmia i no teníem material sanitari per al nostre personal sanitari. Ara ens donem compte que no tenim piensos per alimentar al ganau i que en qüestió de mesos el sector del taulell se veu afectat perquè el 80% de l'argila la compren allí. Tindrem que començar a plantejar-nos en aquest país la sobirania en tots els àmbits i per a on tenim que començar? Sí, rotundament sí. Però no només tenim que plantejar-ho, és que ja estem fent-ho. I a través de la Conselleria d'Economia Sostenible ja s'està treballant això. En el principi de la pandèmia, en el primer confinament, en 3 setmanes estàvem ja, gràcies també, i tinc que donar les gràcies als empresaris del tèxtil de la nostra comunitat, estàvem fabricant mascaretes nosaltres per al nostre compte i vam poder ser autònoms independents d'allò que venia de la Xina. I el mateix podem fer en l'energia, en el menjar, i quan diguem el menjar també és el pinso pels animals, perquè després ens mengem els animals, en el que vestim, el quilòmetre zero que diguem, no? Nosaltres tenim tota la capacitat del món, perquè tenim un país, a més, molt ric, té tota la capacitat del món de produir en quilòmetre zero i no només això, sinó, a més, en innovació, investigació, desenvolupament i exportar coneixement, que això dona molts dinerets així. Inversió en investigació. Sí, senyora. I podem perfectament, i la consellera està treballant-ho també, la consellera Moya està treballant això, la sobirania alimentària, el quilòmetre zero, però si és que tenim horta. Tenim de tot. Però si la província de Castelló és una joia la que tenim, és que és un parc temàtic que podem vendre-lo turísticament, podem vendre els productes, tenim excel·lència i és que el cor se me fa xicotet cada vegada que tinc que contar una història d'estes. Però hem de voler i hem de, com diu moltes voltes la consellera Moya, també hem d'aprendre a viure d'una altra manera. Perquè nosaltres ara mateixa vivim d'una manera que tu tens 10 camisetes... Jo no. De 3 euros, de 3... No, no, tu no, no. Dic en jo general, soc... No? A veure, a mi m'encanta comprar de segon mà. La segona oportunitat és fonamental, reciclar i reutilitzar. Mira la gent jove, si això ho té clar. Però mira, més val tindre 3 camisetes bones, fetes així, que donen faena així, de bon cotó i ben fetes, que, i de producció ecològica, que tindre 20 sí. camisetes que han cosit xiquets no, en no sé quin país. No, perquè després tot això fem, totes les samarretes, tota la roba d'usar i tirar, al final acabem soterrant-la. Sí, i la veritat és que tenim que reduir moltíssim el nostre impacte de residus. I, per cert, el tèxtil és un dels residus més impactants i més perillosos que tenim. Així que hem de fer un bon ús de la reutilització, el reciclatge, l'economia circular, la captació d'aquests residus, però sobretot el no generar-los. És el principi, la jerarquia del residu és que el primer és el que no se genera. Així que decisions pròpies i col·lectives hem de prendre. Que passeu unes bones festes, xiques. M'encanta haver estat amb vosaltres. Igualment, moltes gràcies. Bueno, Sandra, molt ràpidament, Merche, m'encanta. Merche Galia Caldesa Almassora, com estàs? Com va per ací per Castelló les nostres festes? Que estem al costat, no? Estem pràcticament units. Pues estic encantada de que després de tant de temps les hagin pogut tornar a recuperar. La veritat és que al ser pobles que són veïns, mos separa no res, molta gent d'Almassora estos dies estarà per ací també gaudint, sentint-se part també de la ciutat de Castelló i jo amb ells també. De fet fa poc que van ser les festes d'Almassora, no? I estaven allí tot el món de Castelló, pues ja necessitem que tota la gent d'Almassora vinga ací també a recolzar les nostres festes.
està clar que els pobles veïns ens hem de recolzar. Des d'Almassora, a més, hem optat per ficar també transport per a addicional per a tal de que facilitar aquest moviment de persones entre Almassora i Castelló durant aquests dies de festa per a que s'olviden dels vehicles. D'aquesta manera també fiquem el nostre granet d'arena per a millorar el nostre medi ambient, que també és important, i per a que tot el món pugui vindre ací, a Castelló, a disfrutar de la festa i oblidar-se del vehicle. Perfecte, Mercè Garriga, alcaldessa d'Almassora, moltíssimes gràcies. Espero que vingui molta gent. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Héctor, estic ací. Això és un anar a buscar sempre i trobar el següent convidat, perquè tenim ja una llista d'espera important. Anem a robar al president regional del Partit Popular, José Luis, sorry. Carlos Mazón, president regional del Partit Popular, què tal? Bienvenido a Castellón. ¿Te gusta Castellón? Cada vez más. Mira, empecé el domingo con la romería. Mi primera romería. Tengo que reconocer que no había venido antes. Y me pareció espectacular. La verdad es que había muchas ganas de romería ya, ¿eh? Bueno, vosotros en Alicante tenéis la Santa Faz, que también es un pedazo de romería impresionante. Oye, ¿quieres que te diga una cosa? La romería de la Santa Faz son 8 kilómetros exactos. Y la romería del domingo son 8 kilómetros exactos. Es exactamente el mismo trayecto. Por eso uno está al sur y el otro está al norte. Ya sabes que la vertebración va de norte a sur. Y yo, la verdad es que para mí fue algo extraordinario. Algo extraordinario. Es verdad que en Alicante no tenemos les figues albardaes, que yo tuve la ocasión de poder probarlas el domingo. Y, oye, yo me estoy convirtiendo ya, después del sopar de colles de ayer, después de haber estado, tuve la suerte de estar en Sequiol, la número 15, en el momento en el que le daban el primer premio. Con lo cual, oye, yo creo que mejor debut no puedo tener. O sea, me estoy convirtiendo ya en un comercial de las fiestas de Castellón, porque me siento como un castellonense desde el minuto uno que he llegado. Bueno, cuéntame, ¿cómo está la comunidad? Rapidito. Yo creo que francamente mejorable, ¿no? Como todo el mundo puede reconocer. Lo que pasa es que estos días de fiestas yo creo que lo importante es que nos reencontremos todos, que sepamos que tenemos un camino complicado por delante, pero que somos capaces, siempre lo hemos sido, de superar estas circunstancias, ¿no? Cogiéndonos de la mano, estando todos juntos y con muchas ganas de recuperar lo nuestro, ¿no? ¿Cómo está la comunidad? Yo creo que es más que evidente, no hace falta que sea yo el que describa lo difícil del momento y la nueva etapa y las nuevas páginas que necesitamos todos. Carlos, Isabel Bonich vuelve a reaparecer en el panorama político. Siempre ha sido una militante de primera, tanto cuando ha estado en primera línea como cuando ha sido militante de base. A mí también me pasó ser militante de base en un momento y ahora ser el presidente del partido. Isabel siempre ha sido una militante extraordinaria, ejemplar, y siempre que haya ocasión lo vuelvo a demostrar. Yo estoy encantado. Que haya tanto mareo dentro del Partido Popular, bueno, ahora se ha solucionado esto. ¿Os afecta a las comunidades, a la gente que tenéis que batallar ahí por conseguir la cuota necesaria para poder gobernar? No sé, yo creo que el mareo lo están teniendo los que no están sabiendo gestionar bien las cosas, ¿no? Nosotros ahora tenemos una hoja de ruta muy clara que se llama Alberto Núñez Feijóo para el cambio en España y se llama Partido Popular en la Comunidad Valenciana. Y yo creo que es bastante evidente que quien vea a Alberto estos días, si le esté escuchando, empieza a entender muy claramente que este es el que sabe y que este es el tío serio que nos hace falta a todos. Yo en ese sentido creo que el mareo va por otro lado. Carlos, gracias por venir a Castellón. Muchas gracias, un placer. Hay un castellonense más ya para siempre. Venga, Sandra, te animo a Sandra, gracias. Sandra. Sí, porque me han dicho, van a comenzar la música, los bombos están todos preparados, por favor, vingueu a grabar. Y yo digo, sí, porque nos encanta el ambiente así de la festa.
Carolina Pascual, consellera d'Universitat i Innovació, que m'han dit que el carrer de la conselleria és molt llarg. Si m'he deixat alguna cosa, m'ho dius ja, perquè no me vull deixar res. Innovació en Universitats, Ciència i Societat Digital. Vale, és largo, és largo. Ja sabia jo que era largo. Bueno, ja que hablamos de innovació, de ciència digital, és un moment d'emprendedoria, d'emprendedores, de la bretxa digital. ¿Cómo está actualmente en la sociedad la parte de innovación? Bueno, pues la Comunidad Valenciana es la región en el régimen, en el, un registro que hay a nivel europeo de los territorios autonómicos que han subido más, es el que ha subido más en España, ha subido 29 puestos, y eso evidencia el impulso que se le está dando tanto a la parte a la innovación, tanto a la parte de administración pública como en la parte privada. Es verdad que se está poniendo mucho el foco ahí, pero que no tenemos que quedarnos diciendo, bueno, pues con esto ya lo tenemos todo hecho, ¿no? Tenemos que seguir trabajando en ese sentido. Pero es verdad que hay mucho interés, que estamos haciendo las cosas bien, que se está reconociendo además que estamos haciendo las cosas bien y que tenemos que seguir esa marcha y ese camino. Exacto, poco a poco respecto a universidades también, que tenemos aquí la Universidad Jaume I, una gran universidad que sale muy cualificada la gente de aquí de la Comunidad Valenciana. También hay que valorar eso, hay que invitar a que los universitarios se vengan también a nuestra ciudad, ¿no? Y dar apoyo a eso que tenemos. Efectivamente, además es que las universidades, en concreto la Universidad Jaume I, lo he podido comprobar, cuando están implantadas en un territorio ejercen una influencia muy grande y además se involucra mucho la parte de la empresa privada, la sociedad, la propia ciudad, ¿no? Es importante cuando tenemos una universidad en una ciudad como ocurre aquí en el caso de Castellón. Entonces, en la medida de lo posible que los estudiantes puedan tener esa oportunidad para estudiar aquí en su ciudad, puedan formarse, puedan tener una educación universitaria de excelencia y además luego pues puedan tener un entorno en el que quedarse a trabajar, pues hay que dar esas oportunidades, ¿no? Creo que ejerce una influencia importante en el territorio en el que se asienta una universidad, como es el caso de la UGI, y luego pues el Parque Científico, Spaitec también. Es muy importante el impacto que tiene sobre el propio territorio. Así es, Carolina, muchísimas gracias, consellera. Gracias por venir aquí y por tus palabras. Vamos a dejarte ya, que me han dicho que tenías un poco de prisa, te tienes que volver a Alicante, así que muchísimas gracias. Muchas gracias a vosotros, encantada de acompañaros. Igualmente. Loles. Consellera, pues tenga Ignasi García, que a mí Ignasi ya sabes que me encanta. Gracias, Loles. Uy, has vingut com a... Ignasi García, que sou moltes responsabilitats. Moltes responsabilitats. Bueno, en festes, què tal com les esteu vivint? Perquè dos anys sense, i ara enguany en una pluja, tot molt raro, en la guerra, una postpandèmia i sina rara. Jo, sí, la veritat és que és una sensació estranya, sobretot perquè, evidentment, l'aigua pareix que ho tapa tot, no? Pareix que tapa el bo i pareix que tapa el dolent, però jo crec que la gent tenia moltes ganes de festa. Jo me vull quedar amb això, la veritat és que la gent tenia ganes, tu vas i veus que les colles estan plenes, les galletes estan plenes, la gent, inclús amb el diluvio que caia ahir, que no se podia estar, no és veritat que avui hemos eixit un dia estupendo, avui fa dia de mascletà i un dia madalenero. I això que han suspès la mascleta d'avui. Sí, bueno, suposo que els seus motius tindrien, però jo crec que estem tenint uns dies que la gent està demostrant que vol eixir al carrer. Creuem més dits, ja veurem, està d'anar que mos ve ara, no? Que si mos deixa temps o no mos deixa, però bueno, jo me quede amb haver gaudit d'una romeria espectacular. De veritat, jo m'arrepentís perquè volia vestir-me en Saraways i vaig ficar pantalons i sabates i per si plovia molt i al final només me va caure en quatre gotes quan arribava el riu sec, però jo crec que sobretot n'hi ha unes festes en què la gent vol eixir al carrer, no? I notes que la gent tenia ganes de trobar-se, perquè al final és això, les festes de Castelló, no? Com canta la cançó de Jaurors, Caliu de Germanors, doncs és això, no? És estar amb els amics, és estar amb els companys, és compartir. Jo, quan tenia una colla, i ho dic, no n'hi havia una cosa que era més orgull que agarrar, poder un amic i dir, passa que te convide. Això és el que fem la gent de Castelló, és aixina, no? Diuen, la gent de Castelló és tancada fins que eres amic d'un amic meu. Entonces, mos obrim en canal i oferim el que faci falta, no? I llavors jo crec que això és el que està passant i la gent tenia ganes de festa. És veritat que hi ha coses que ens han faltat els mesons, ens han faltat la mascleta d'avui, no? I el pregó. Això també és una cosa que és complicada, però és veritat que quan plou, com diem així, quan plou la deixarem caure i no n'hi ha... No hemos venido a luchar contra los elementos. No, i a més que portem ja temps demanant que ploga en tanta sequera. Exacte. De fet, avui, que és el dia de l'aigua, i a més en el Mediterrani justament ve un suplement especial que el recomana la gent si té un hueco que el llegisca, perquè a més parla de l'aigua subterrània, que és la que bebem en Castelló i és la que li tinc que donar valor. Necessitàvem. Ha plogut en xodos, feia quasi 5 mesos que no plovia en xodos i per a la gent que estem en la Diputació és com són
especialment com... Xodos que porta durant 20 anys gastant-se... Dineral en cubes, no ho tenien comptabilitzat, a partir d'ara ho comptabilitzarem. És tan estrany que no s'hagi comptabilitzat abans, però bueno, sí, no? Entonces, esta pluja era necessària, però també de les maneres que ha caigut, hem batut rècord. De fet, ahir vam batir el rècord de litre per metre quadrat en la província, en Eslida. L'anterior rècord era l'any 57 i s'ha superat, no? I per tant, és algo que per a tenir en compte, però bueno, al final no sempre plou a gust de tots i lo important és que tinguem festa. Moltes gràcies a vosaltres per fer esta bodeguilla, poder compartir el temps amb vosaltres i ara el que toca és això, gaudir. Gràcies, Ignasi, m'alegre molt de veure't. Igualment, i a la gent de Castelló que s'ho passi molt bé. Vinga, adeu. Bueno, antes d'anar-te'n a l'alcalde de Betxí, que anava a fugir i li he dit, epa, vine que... A on anaves? A fer-te la foto. Fem la foto, bona. Bueno, com està Betxí? Bé, de moment controlat. I l'aigua ahir, què? Un parell de desperfectes en un pont i alguna trapa que s'alça, però bueno, ha controlat l'assunt. Ha plogut molt, però molt pausat i molt llarg, i bé, estem prou contents de com ha plogut, no? L'altra vegada s'ha sigut en tromba i avui s'ha comportat. Bueno, m'alegre. Gràcies. Héctor, Sandra, tenim ahir, a veure què passa. És molt lluny o no? Menana. Samuel fa lo mismo, ha dit, me'n vaig a fer una foto en els tambors i jo vinc així a parar en vosaltres. Bueno, pues que vinga Héctor en mi, queda vale, en perfecte. I vine un momentet perquè anem a bar buscando... Begoña Carrasco. Begoña Carrasco. Con el carrito del helado, dice. Pillado con el carrito del helado. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? ¿Qué tal las fiestas? Bien, bien. No como nos hubiera gustado a todos los castellonenses, un poco pasadas por agua, pero al mal tiempo, buena cara. Dos años de pandemia que nos ha dejado sin fiestas y este año, bueno, digamos, un poquito empezar a calentar, ¿no? Para las del año que viene. Pues, bueno, yo quiero hacer un público reconocimiento a las collas, a las gallatas, a tot el món de la festa, que se ho està currant a muntó, per a que, a pesar de todo, a pesar de las condiciones climatológicas que no podemos prever, pero tengamos las mejores fiestas dentro de lo que pueden ser. Con lo cual, mi reconocimiento y esos sectores de la ciudad, esas madrinas, esas damas, esa corte de honor, las reinas desfilando orgullosas, orgullo de genealogía, con la que estaba cayendo, ¿eh? Así que desde aquí mi aplauso, mi reconocimiento y mi agradecimiento. Yo creo que en nombre de todos los castellonenses por mantener viva nuestra tradición. Begoña Carrasco, próxima candidata, bueno, candidata a la alcaldía de Castelló por el Partido Popular. Gracias. Moltíssimes gràcies a vosaltres i bones festes encara que plogue. Encara que plogue, Begoña. Bueno, Encarna Barragán. Bueno, es que estoy en directo y entonces esto de Loles es un aquí te pillo, aquí te mato, Encarna. No hay otra manera de hacer las cosas. Y además que me alegro que son muchos años, ¿verdad? Bueno, dos años de pandemia, ¿cómo lo habéis llevado? Porque tú eres, sigues siendo la secretaria... De Sanidad en Castellón. En Castellón de Comisiones Obreras. Dos años duritos, dos años duritos. Porque yo recuerdo las primeras semanas que fueron heavy metal, pero en vena. Sí, la verdad es que fue muy duro al principio porque cogió a todo el mundo a contrapié y no había ni suficientes equipos de protección, ni, bueno, cuando fue incrementando además el número de hospitalizaciones y las UCIs, teniendo que adecuar con el plan de contingencias, donde se habilitaban nuevos espacios, ampliar las UCIs, el personal trabajando a estajo, la verdad es que fue muy duro. En estos momentos estamos en otra situación diferente, estamos en una séptima ola que es complicada, que todavía no ha terminado, sí que estamos en una bajada, vamos a ver qué pasa después de todas estas fiestas, pero al estar la mayor parte de la gente vacunada, también la gravedad de la pandemia no es la misma. Yo creo que ya... Afortunadamente. Toca, afortunadamente. Lo cual no significa que tengamos que bajar la guardia y, bueno, lo notamos con que hay menos listas de espera y, bueno, la actividad hospitalaria, pero seguimos reivindicando la atención primaria. Encarna, ahora vengo y me presentas... A la secretaria general de País Valenciano de Comisiones Obreras, pues, Ana García. Dadme 10 minutos que vuelvo con vosotras. Venga, Sandra, Mónica Vallà, ¿per qué? Tenim a l'alcaldessa. Tenim a l'alcaldessa. Alcaldessa. Què tal, alcaldessa? Què tal, Amparo? Molt bé. Que guapa està, és vestida.
Ay, que se nos acople. El diumenge a la torna de la romería me encanta. Bueno, moltíssimes gràcies. Traje de llaura ahora, com toca, per a fer la torna. O sigui, pues bé, ja van. Alcaldessa, dos anys de pandèmia que ens van paralitzar absolutament tot i enguany és la pluja la que no ens deixa avançar. Així és. Jo vull recordar que el dia 14 de març de l'any 2020 se va decretar l'estat d'alarma i era el dissabte de Magdalena, ho teníem tot preparat, unes festes de categoria. No pot ser d'altra forma la ciutat de Castelló. La veritat és que bueno, va ser un colp molt dur. I després, l'any 2021, gràcies a el món de la festa se va decidir, pel bé de la ciutat de Castelló, dels veïns i les veïnes de Castelló, no fer festes per tal de reduir o minimitzar els impactes de la pandèmia. Han sigut dos anys molt durs en el que la ciutat de Castelló ha estat a l'alçada de les circumstàncies. I ara, justament com bé dies, no? Es comencem les festes i es comença a ploure i som la ciutat líder, i no m'agradaria ser líder en això, i ho dic sincerament, líder de pluja en 24 hores d'Europa. Increïble, increïble que ens tinga que passar això en les festes de la Magdalena. I encara així, jo vull que agrair a tot el món, absolutament a tot el món, però especialment a la Comissió de Festes, el que fa per tal de reorientar permanentment tots els matins a les 8 del matí, se reunissen per reorientar unes festes en circumstància Covid i en un horatge que no és el que ens agradaria a ningú dels castellonencs i castellonenques. Com viu l'alcaldessa les festes? Bueno, pues les festes jo les visc profundament, en moltíssima emoció i especialment aquestes festes de la Magdalena. Moltíssim, quan desfiles pel carrer, quan veus a les reines de les festes, als pregoners, a les dames, a les madrines, a tot el món de la festa, als presidents, presidents infantils, desfilars, a les colles, a tota la gent que fa festa, desfilar i estar ahí, com vaig dir a les començament, com el fadrí, front a la pluja, front a la pandèmia, front a on que sigui, ahí tiesos, donant cara, no? Donant la cara davant de totes les adversitats, la veritat és que molt orgullosa de la ciutat de Castelló, molt orgullosa. Li queda energia a l'alcaldessa perquè encara es queden molts actes, per exemple l'acte del pregó que s'ha traslladat al diumenge pel matí, no? I és un acte també molt esperat, sobretot per als més menús d'ací de tot Castelló que estan esperant i se ven també l'ofrena, que estem mirant al cel esperant que no mos ploga. Així estem mirant al cel que no mos ploga i que no tinguem que ajornar ningun acte més de les festes de la Magdalena. Afortunadament, la Comissió de Festes ha decidit traslladar el pregó infantil al diumenge. Esperem que, bueno, quan jo era xicoteta, mon pare dia que quan plovia, Sant Pere estava menejant els mobles. Esperem que Sant Pere deixi ja de menejar els mobles i no se canvie més de vivenda. I mos deixi un respiro i puguem celebrar les festes de la Magdalena i l'ofrena de flors a la nostra Verge, la Verge del Lledó. Així és, esperem. És que tenim unes ganes, Lores, perquè sí. M'estan dient que l'acte de l'ofrena és un dels actes més esperats i estan tots mirant la climatologia. Claro, és que l'aire canvia molt també i fa que la pluja que no estava prevista de repent vinga o desaparega, que és el que ha passat avui. Ahir la previsió era de pluja total i mira, molt d'aire, però és el que ha fet que s'emporti els núvols. Així és. Ahí... Bufar núvols. Mira, ahir tenim a bufar núvols i ojalà tinguérem un tombato salts que agarraré a Putin i se l'emportaré no sé pues on, sí. I bufar núvols el volaré, no? I se n'anaré. No vull que acabar, no, d'esta entrevista sense recordar-me de la gent que ho està patint en Ucrània, no? I de recordar que tenim uns serveis municipals extraordinaris que, fijeu-vos en quines coses, a lo millor tan xicotetes, no? Però que han estat a les persones que han vingut d'Ucrània fugint d'una guerra, contant-los que quan s'enqueren una despertar, una mascleta o un castell de focs, que no eren el soroll de la tristor i de la mort, sinó era el soroll de l'alegria i de la festa, que entengueren que estàvem de festa i que no tenien que anar fugint, correguent a un refugi antiaeri. Així que jo me vull quedar en això i també a tota la ciutadania, no? Que a veure si entre tots puguem fer un esforç i s'acaben les guerres i la guerra de Ucrània. Ojalà, Amparo, ojalà, ojalà. Gràcies per haver estat així i que acabes de passar unes bones festes, sempre i quan la meteorologia ens ho permeta, a l'aire lliure. Clar que sí. Siga en paraigües o sense paraigües, benvinguts a les festes de Castelló. Sí, senyora. Clar que sí. Moltes gràcies, alcaldessa. Que vagi bé. Sandra, com estem?
Diu Sandra, Loles. Anem a respirar. Sí, per favor. Perquè si tenim una altra càmera, la imatge de la bodeguilla és total. Des de que hem començat fins ara, és que no para, no para. Ya que estem de festa, continuem parlant de festes. Ara en Omar Braina, regidor de festes. Omar, com va ser l'ambient que tenim per ací? Com estan vivint les festes? Pues bé, avui de categoria recuperant un poquet, no? La veritat que el temps pareix que per fi està respectant un poquet, no? Després d'un cap de setmana molt complicat que he tingut, com tot el món sap, quan plou és molt difícil i tens que reorientar tot. Jo crec que hem sigut capaços, no?, de tirar endavant la programació, reorientant la pese a la climatologia i bé. Ahir, per exemple, ens vam veure en el sopar de colles, no?, que hi havia molt d'ambient també perquè està en un lloc obert. Avui, per exemple, l'entrega de premis que s'anava de fer a Huertos Hogueros se fa a la Pèrgola, no? Es tracta d'això. Efectivament, pues, no parem de treballar, encara que no, que parega, tenim que reorientar tot i s'està fent i, bueno, pues, hi ha moltes dificultats, és evident, evident que la climatologia mana. Per exemple, la gent s'està preguntant per què no n'hi ha mascleta. Pues molt senzill, perquè la mascletà se monta per la nit. A nit estava caient el diluvi universal, tot el món ho va veure. Era este matí també una miqueta. Claro, entonces era impossible montar la mascletà, no, no se podia fer. A més, en el vent que fa més de 30 km hora tampoc se pot, perquè el vent és pitjor que la pluja. Pues bueno, pues un altre dia, a veure si demà m'ho respecte, podem fer mascletà. És complicat. És complicat, però bueno, no passa res. Estem així per treballar i en la mesura de lo possible poder fer festes, encara que la climatologia, el que és de festa de Castelló mana molt, no? Mira, per exemple, l'altre dia el desfile de gallates, que va ser molt difícil, molt difícil. La gestora volia eixir i m'ho van dir, voleu eixir? Pues vos ajudem a eixir, encara que evidentment el dia no estava vam eixir i vam aconseguir fer un desfile de gallates en tota la dificultat que conllevava, en tot el recolzament i, bueno, de la mà de la gestora de gallates, supercontents perquè hem pogut treure les gallates, però evidentment pluja, carrer, hi havia gallates que se van trencar, bueno, certa dificultat.
Pero buen fet, decía que estén satisfechos porque de la madre del mundo de la festa estén tirant endavant les nostres festes. Sí, hem de tindre clar, Marc, que és el que tu comentes, no? Que hi ha coses que no se poden fer, per exemple, el que tu havies comentat de la mascleta, molta gent s'haurà salat este matí i haurà dit no plou perquè no hi ha mascleta, no? Pues tu ho has deixat ben clar i és perquè la mascleta se prepara la nit d'abans i també l'aire que està fent pues, podria ser perillós. Efectivament, hi ha coses que tot darrere té molt de treball, no? I és complicat, hi ha que explicar a la gent. La gent m'ho preguntava, per què no fem mascleta? I pues, la mascleta s'ha muntat per la nit. Perquè no dona temps, i a més en l'aire este no se pot. Ho expliques i la gent ho entén. Esperem que ens respecte el temps i l'horatge i demà i aquests dies que queden. Avui hem anunciat el pregó infantil, el farem el diumenge, que segons la previsió el diumenge fa bon dia, pues, dir, pues, tot el que se puga fer se farà. Però ens toca pues, reubicar i reorientar un poquet el programa de festes. Perfecte, Omar Braina, regidor de festes. Moltíssimes gràcies i que vagi molt bé. A vosaltres. Mira, tinc a Edelmiro Sebastià, que és el director del Hospital General de Castelló. No. Director Territorial de Sanitat. Ai, tu. És que en la mascarilla, a veure, la mascarilla, al final tots vos pareixeu, sí que és veritat. Director Territorial de Sanitat. Què tal? Molt bé. Com està la sanitat en la província de Castelló? Perquè antes parlàvem en Carna Barragán i recordàvem les primeres setmanes de pandèmia. Això va ser a munt dur. Sí, va ser molt dur i bé, jo pense que han passat ja aquesta etapa tan difícil per a tots, per a la població general també i per als treballadors de la sanitat. I ara estem en una etapa deixant darrere ja aquesta situació tan complicada i intentant pues, retornar a la vida prèvia a la pandèmia. Quina és la situació que tenim ara en aquests moments? Bé, pues, ha baixat la sexta onada, ha baixat de forma molt important, però tenim que tenir en compte que la pandèmia no ha acabat encara i tenim que tindre, encara que les mesures han disminuït i estem tots més fent la vida normal de sempre, no tenim que perdre de vista que el virus continua ahí i que podem tindre alguna encara que siga menor, però pujada. I ha que tindre-ho en compte. Sí, així és, sí. Prevenció, no? Prevenció, molta prevenció. Gràcies, Edelmiro. A vosaltres. Bé, Sandra, què? Buscando en el baúl de los recuerdos, de pronto me encontré con tu aparato de pis. És que tenia un parell d'entrevistes preparades i jo vaig fer així a tanta gent que... On està Samu? Això, estava buscant Samu Palomir. Que tenia així darrere. A veure, anem. És Buscando a Wally... Ahí, Samu Palomir. Venim a per tu. Oi? Sí, ha sigut una molt bona companyia. Una molt bona companyia. Què passa, Samu? Com estem? Pues molt bé, la veritat que esplèndid. Bueno, l'oratge, escolta, quanta aigua va caure ahir per la nit? L'Alcora va ploure moltíssim. De fet, el riu va d'ample a ample com feia molts anys que no el veiem. Sí, que va ploure un muntó. No sabem exactament els litres, però molts. Sí, però no ha fet ninguna malesa. No, perquè va estar tot el dia plovent, però va estar plovent molt bé i la veritat que no va fer cap malesa, molt bé. I el pantano ha pujat de nivell? El pantano de la Folla està saltant, el de la Folla, i el de Maria Cristina està muntó ple, muntó, muntó. Això ens dona garantia de que tindrem aigua almenys per a tot l'estiu? Sí, el problema de la sequia està solucionat en l'Alcora ara mateixa. De fet, el pantà, jo li faltava molt poquet per arribar dalt al paredó. Sí. Sandra, l'alcalde de l'Alcora. Mos encanta, Samu. Mos encanta perquè damunt sempre estar un somriure, Samu. Haveu gaudit ja de les nostres festes que estem a dimarts? Haveu eixit una miqueta de festa? Bueno, el temps no ens ha permès molt, el temps, però bueno, sí, un poquet hem eixit. I bueno, avui no s'ha fet una tregua i hem pogut també gaudir, no?, tot el matí de les bodeguilles. I la veritat que, bueno, crucem els dits perquè se mantingui el temps i que la gent de Castelló i de la província, no?, perquè al final les festes de la Madalena són les festes també de tota la província de Castelló que puguem gaudir-les, que crec que ens ho mereixem i que tots tenim moltes ganes. I per favor, que la gent de l'Alcora vinga així amb vosaltres. No, en l'Alcora el dissabte van així 6 autobusos de l'Alcora bueno, a Castelló, perquè a més l'Ajuntament, evidentment, perquè la gent pugui vindre i de manera segura pugui baixar, fiquem autobusos i va baixar moltíssima gent. Bueno, a banda de ser el flamant alcalde, és també el secretari general del PSOE. Enhorabona, ja te van fer la entrevista. Mos encanta que la gent jove... aporta idees i que generen noves esperances, però la rompida de l'hora, com està? Preparant-se, que la tenim ahí ja, en breu. La rompida de l'hora enguany estic convençut que serà un èxit, vindrà moltíssima gent, la gent té moltes ganes de participar, molta gent té ganes de vindre a veure, perquè realment la rompida de l'hora, des que va ser declarada Patrimoni de la Humanitat,
l'han pogut fer molt, de maneres molt estranyes, perquè l'últim any que se va fer va ploure, va ser un desastre, i després els altres dos anys ha sigut des dels balcons, no? Per tant, moltíssimes ganes de que vinguin molts tambors i molts bombos a l'Alcora, que fer vibrar a tota aquesta gent que vingui a través del sonido de la nostra rompida. I que se paralitzi per un moment tot el poble, no? Que és el més important, que i se soroll és espectacular. Efectivament, durant una hora, des de les 12 de migdia fins a la 1, recorrent el casc antic del nostre poble, arrencant de la plaça d'Espanya i acabant de la plaça de l'Església, se paralitza el poble perquè estem tots pendents d'aquesta rompida de l'aura que tots esperem. Molt bé, Samuel Palomir, moltíssimes gràcies, alcalde de l'Alcora. Gràcies, Samu. Me'n vaig així anar buscant a Tània Baños, que és l'alcaldessa de la Vall d'Uxó. Tània, què tal? Què tal, com estàs? Gela com un tito, que diuen al meu poble. Sí, així falta una miqueta de sol, no? Bueno, però és que esta setmana l'oratge, la previsió era fatal. Bueno, nosaltres ja venim de fer falles, sabeu que la setmana passada vam estar en falles i també ens ha plogut, però bueno, si hem sigut capaços d'acoplar-nos a les restriccions d'una pandèmia, ens hem acoplat perfectament a la pluja. Tània, com ha caigut el riu Bellcaire, l'aigua s'ha desbordat... Bueno, és que així de repent se fica a ploure, s'han registrat més plogudes que en cap puesto en xodos, però al final mos hem inundat. Bueno, nosaltres hem hagut de tancar les coves de Sant Josep, sabeu que hi ha tota l'aigua de dins de la cova i aleshores sempre en aquestes situacions tanquem i esperem un poc que baixi el nivell d'aigua. Però és cert que esta manera, este matí he estat en la policia local visitant l'estat dels barrancs i conforme estava tot, i bueno, ha plogut, però nosaltres afortunadament no hem hagut de patir cap inconvenient ni cap problema major, no? Aleshores, sí que també he parlat este matí amb l'alcalde de Moncofa, que me dia que, bueno, que ells tenen una situació, la veritat, que complicada i bueno, m'he posat també a la seva disposició per a col·laborar en el que fora necessari. Com a alcaldessa, com a diputada provincial, com vius les festes de la Magdalena? Pues bé, contenta, no? Després de celebrar les falles a la vall, que vam acabar el dissabte per la nit en la crema, és el moment de disfrutar també de la Magdalena, acompanyant el nostre president de la Diputació, a l'equip de la Diputació de Castelló i bueno, i estant al costat de la societat civil, que crec que és el que més tiraven de menys. Pues mira, ahí tenim el president, a Pepe Martí, que vaig a sequestrar-lo. Tània, en el teu permís, gràcies. Vingau darrere de mi. Hola. Ahí està. Ahí está. Anem a secuestrarlo. Paloma, te acabamos de quitar al presidente de la Diputación. Pepe, ¿cómo estem? Estaba bien que no vais de Magdalenero. ¡Soc Magdalenero! Ole, ole, ole. Alcalde de Sueras, presidente de la Diputación y Magdalenero. Pues sí, así en blusa y todo, pero encara tinc ahí que no va ni a haber plegó. Y tú sabes que... Lo sé, lo sé. Com des de president no hay xic de bisbe, yo tinc ganes de xic de bisbe... Bueno, pues esperarem un any més, no importa. Bé, el que desitgem és que l'any que ve l'oratge ens respecte. Com està la província de Castelló? Perquè esta nit sé que els parcs comarcals de bombers que depenen de la Diputació han tingut que eixir a fer la tasca que correspon per a evacuar aigua, traure gent... O sigui, és que a la província de Castelló, quan ve una d'estes, mos fiquem a tremolar. Pues sí, perquè segurament així en Castelló ahir va ploure. Tinc notícia que va ploure. Però en la Serra d'Espadà, i saps que jo soc de la Serra d'Espadà, ahir l'abocaven. Ahir, bueno, ja ho heu vist en Aïn, en Eslida, en Sueras, i tota aquesta aigua va a un lloc, va al Buris Anna, al riu Anna. M'ho diran a mi, que visc en el Buris Anna, i me'n vaig anar a veure com estava. S'inicia la desembocadura del Clot de la Mare de Déu, però eixia com una aigua brava. Efectivament. I este matí li ha tocat a Maria José, ha parlat amb Abel, el diputat de Bombers. Ells van dir que vau estar molt preocupats fins a les 2, les 3 del matí. A partir d'ahir va anar baixant. I després el que ens han dit, doncs, algun arbre caigut, jo en Sueras també l'ha tingut alguna paret i demés. Però, el fonamental, no n'hi ha que no han tingut desgràcies personals, i l'altre, bueno, pues que són escorredissos, tal, pues per això estan les màquines i anem a veure si restablim la normalitat el més ràpid i que no mos ploga. Que no mos ploga, que no mos ploga. Que no mos ploga el que ens falte. President, com a professor, com explicaríem... De filosofia. De filosofia, però bueno, la festa també és una filosofia de vida, o no? Home, ja ho crec, i n'hi ha molts llibres de filosofia fent tota una anàlisi
de la necessitat que tenen de la festa les societats. I això en una situació de normalitat. Pues ara que eixim d'estos dos anys de pandèmia, efectivament la societat, la gent, nosaltres necessitem de la festa. I això es va veure el dissabte. Sí. És que el dissabte, plovent, banyant-se, la gent estava al carrer. Estava al carrer d'una manera... Era justo y necesario. Efectivament, no? Just i necessari. Això són termes molt filosòfics, no? Necessitat és el que és així i ha de ser així, no pot ser d'una altra manera. És el contrari de contingent. Però, efectivament, no? Jo pensé que tenia moltes ganes de festa, que la festa va tindre lloc i va tindre un seguiment important. És veritat que ahir sí que, almenys ja ho t'he dit, en Sueras, en l'Espadà, i suposo que així també va impedir. Avui tenim, no?, aquest airet, però jo pensé que... I el catedràtic Hereda m'ha dit que al millor dijous de vespre nit, dimecres de vespre nit dijous, però que el fi de setmana el tindrem bé. Oh, que alegria. I això ens fa falta. Perquè mira, una de les coses també que m'agrada ressaltar, no? I m'agrada ressaltar i precisament demà en l'article que setmanalment escric així... Al periòdic Mediterrani. Ho dic, no? Perquè el pregó diu de la nostra Magdalena. I subratllar aquest possessiu nostre perquè pense que efectivament la Magdalena és una festa, per supost, de Castelló. Però sent de Castelló és de tota la gent de Castelló. És que el pregó... A més a més, és de tota la província. Molts pobles de la província viuen les festes de la Magdalena també com algo seu. I aquesta idea, no, integradora, participativa de la festa, a mi me pareix molt important ressenyar-la. Importantíssima per a que continuï creixent, que evolucione en aquest sentiment de que el dia del pregó és el dia de la província de Castelló. Sí, és el dia dels pobles i és el dia de tots. I, bueno, el pregó nosaltres també, el dissabte que ve baixarem en la regina de festes de Sueras, també baixen molts ajuntaments que veiem, duem a les reines i així a la ofrena. Llavors, aquesta idea de capitalitat integradora, de capitalitat participativa, de capitalitat de tots, que es fa palesa en les festes de la Magdalena, és importantíssima ressenyar-la. Mira. I ahir tenim el meu portaveu en la Diputació. A Santi, i alcalde de Forcall, quin poble més bonic que té. Quina, mira-lo, i tan pagats que està ell del seu poble. I Moatos també, eh? Sí, jo no diria el contrari, la veritat que té raó, el poble és molt bonic. I bueno, encantat que vau vindre, jo crec que el vau poder conèixer i bueno, sí, és... Sí, perquè ell damunt és diputat de desenvolupament rural, aleshores nosaltres necessitem acabar en el despoblament. I Santi m'ha dit, a lo millor jo tinc les tècniques, no ho sé, ho estem estudiant, no, Santi? Bueno, no, a veure, sent realista, sí, el tema de despoblament, ningú, és, perquè diria el contrari, té la solució a curt plaç. Perquè, això ens encantaria. Exacte, perquè si no això ja s'hauria aplicat en tot el territori espanyol, en tot el territori europeu que té risc de despoblació, però és veritat que n'hi ha que anar ficant pues, pedreta en pedreta, fer paret, com se diu, pedra en pedra fa paret, fer un munt de polítiques, fer un munt de cosetes d'accions, perquè en definitiva faig que la gent de l'interior se pugui quedar i oferir oportunitats a la gent perquè se pugui quedar. Nosaltres cada dia a la Panderola fem una entrevista a un alcalde d'un municipi i sempre reivindiquen la fibra òptica, bona carretera i personal sanitari sobretot. Sí. Hola, Gis. Sí, la veritat que són... Haveu tocat en la tecla i inclús afegiria algunes altres coses que són el tema del transport públic i el tema de la vivenda, que són coses que estan molt necessitats els municipis, no? Que és terrible. Sí. És veritat que en el tema de carreteres, doncs, bueno, d'ací poc anem a presentar a tots els grups polítics una proposta que fora a llarg plaç, probablement parlarem al millor de 8 anys, en la qual se donarà solució a les principals carreteres de la província de Castelló, principals en quant a accessos als municipis. És un plantejament realista de 8 anys. Algú li pot parecer que és molt de temps, però clar, tenim que pensar que hi ha pobles que moltes vegades diuen és que fa 24 anys que no ens arreglen la carretera o fa 20 anys que venim reclamant la carretera.
este plantejament és prou realista, anem a fer un contracte de carreteres, a més que sigui més gran per a intentar facilitar a la gent pues això, un bon accés a les seues, als seus pobles. La vivenda. Hi ha pobles que fa 20 anys que encara no poden modificar el Pla General d'Ordenació Urbana. La burocràcia està matant els pobles de l'interior, ho sabeu, però és tan farragosa la burocràcia que fa que siga tot molt lento. Sí. Santi, és terrible. És excessivament lento, teniu tota la raó. De fet, una de les qüestions que quan se parla molt del tema de despoblació és precisament que el tema legislatiu no va acompanyat o no va compassat en el que és el món rural. O sigui que no se pot tindre una legislació que no té en compte els municipis d'interior en els quals la vida va d'una altra manera i se necessiten a vegades determinats tràmits administratius que no són necessaris. La llei ho exigeix i no són necessaris en els pobles. Per exemple, un estudi acústic en una zona d'interior que t'obliga un pla general, pues, moltes vegades no té cap tipus de sentit. Si pràcticament en un poble interior de 100 habitants no hi ha cap tipus de ruïdo, si pues, quan hi ha ruïdo és que és una bona senyal perquè hi ha certa activitat d'alguna festivitat o el que sigui, no? I això són requisits que te van ficar a l'hora de realitzar un pla general que a vegades no vols créixer urbanísticament molt, sinó que simplement vols tindre una modificació, una petita zona urbana, una petita zona industrial per si alguna empresa ve que se pugui instal·lar, i això tindria que ser molt més ràpid. No pot ser que en aquestes altures l'administració siguem excessivament lentos per a donar solucions a les necessitats, no? I ne tenim unes quantes als pobles. Santi, moltes gràcies i benvingut a Castelló. Gràcies a vosaltres i bueno, espero que la gent pues, pugui disfrutar de les festes de la Magdalena, que dice pues, el millor que hemos dit en respiro el cel i bueno, que la gent ho pugui disfrutar. Gràcies. Gràcies, Santi, que vagi molt bé. Adéu. Vingau en mi, vingau. José Luis València. José Luis València, ¿podem secuestrarte un minut? Bueno, hemos empezado a la una, seguimos, ¿qué hora es? Las tres ya en punto casi, las tres ya en punto. Dos horas absolutamente sin parar, ¿eh? Yo me he quedado casi afónico, ya os he oído a vosotras que también. No habéis parado de hacer entrevistas a todo el mundo que ha venido aquí. Hay que agradecer a todos los políticos que han venido, a todos los empresarios, a gente de la sociedad civil, sindicatos, etcétera, etcétera, que han estado hoy aquí con nosotros, que nos han acompañado y muy bien. Y al Corte Inglés, por la gran acogida que hemos tenido y las magníficas viandas que nos han servido. Pero a ti te ha dado tiempo a probar porque yo todavía no he probado nada. Yo he bebido. Sandra, ¿tú has probado algo? Y una croqueta. Yo he comido tres croquetas de jamón, que estaban buenísimas, y una copita de vino, creo. Vale, pues te dejo porque, mira, me queda una entrevista. Muy bien. Una entrevista a una dona, vine en mí. Encarna, vine. Encarna, ahora sí, preséntamela. Ana García Alcolea, la secretaria general de País Valenciano de Comisiones Obreras. Bueno, Ana, ¿qué tal? Hola, encantada de estar aquí acompañándoos. Pues muy bien, me encanta también que sea mujer. Bueno, he nacido así. No, pero ya sé, te veo. El tema está en que el cargo es la primera vez que lo ostenta una mujer. Es la primera vez que lo ostenta una mujer. La primera sindicalista de Comisiones Obreras del País Valenciano. Bueno, pues eso es un hito ya de por sí. Es un hito y, como digo, no solo por ser mujer, sino porque soy una buena sindicalista. Hola, me encanta. Una buena sindicalista, joven y mujer. Bueno, cuéntame qué es lo que se tuvo en cuenta a la hora de elegirla. Bueno, siempre se piensa qué persona es la que puede ocupar el cargo con mayor idoneidad y mayor consenso. Y yo creo que, bueno, ella ya era miembro de la Ejecutiva, había llevado empleo, había demostrado sobradamente sus capacidades. Y fue una decisión mayoritaria, prácticamente unánime, la elección de Ana. Yo creo bueno, que es una buena elección. ¿Va a cambiar en algo? Vamos a establecer, cada cuatro años hacemos los congresos y establecemos una hoja de ruta, ¿no? Entonces, lo que vamos a cambiar es simplemente continuar, por un lado, con la hoja de ruta de reivindicar las condiciones de trabajo y de vida de la clase trabajadora y de la ciudadanía en general, y evidentemente lo que nos marcamos es como un hito importante el seguir apostando por el feminismo y seguir apostando por la incorporación de las mujeres en el mercado laboral con todas las condiciones, sin brechas, etcétera. Bueno, sí, me encantaría que no tuviésemos que hablar de brechas de género, que no tuviéramos que hablar de esto, ni tuviéramos que identificarnos con un color. Eso significaría que todo
estaría donde tiene que estar. Significaría que habríamos alcanzado la igualdad real y efectiva entre mujeres y hombres. Somos el 50% de la población y no es justo que podamos perder oportunidades de empleo o que tengamos unas condiciones peores que los hombres. Bueno, somos el 50%, pero aportamos más del 50%, porque somos nosotras las que parimos. Somos las que parimos y, a día de hoy, también las que cuidamos. Las mujeres no hemos nacido con un gen cuidador y a cuidar se aprende. Por lo tanto, creemos que es importante que se pongan esfuerzos en la administración pública también para que el sector de los cuidados se pueda extender y podamos tener oportunidades que a día de hoy no tenemos porque se nos ha asignado desde que nacemos prácticamente el rol cuidador. Que vaya todo bien. Gracias, Encarna, Ana. A pasar buenas fiestas. Igualmente, muchas gracias. Igualmente, muchas gracias. Pues hemos arribado al final. ¿Qué te parece, Loles? Hemos arribado al final del programa, al final de la bodeguilla. Aneu, vine Héctor porque anem a veure els que han estat. Vine Sandra. Darrere de la càmera. I anem a ficar punt i final ja a estes. Madre mía, madre mía. Mireu com ha quedat la pantalla LED d'una venta d'aire. Imagine que està fet de material que no trenca, però és una de les conseqüències. O sí que trenca, Jordi? Sí que trenca. Sí que trenca. Pues així tenim l'equip que ha fet possible esta retransmissió en directe. L'horatge ens ha respetat. A la una estava molt gelat, feia molt de fred. Ha aguantat, però així han passat centenars i centenars de persones i gràcies a este equip, vaig a llevar-me del micro perquè si no pitarà, hem arribat al final. O sigui que demà tornem a la una, estem així. Clàudia, vine. Clàudia, corre. Clàudia, m'encanta. Vine així. Lleva't la mascareta perquè te veig en la cara. Que estem tot el dia mascareta i ja està bé. Bueno, què és el que mos presentes esta vesprà? Esta vesprà anirem a la Colla del Rei Barbut, també anirem al Teatre Raval perquè s'estrenen dues obres del grup El Taronxer i bueno, moltes coses més que teniu que veure en MediTV, que a més he repartit pegatines de MediTV pel carrer, o sigui que teniu que veure en MediTV. Pues gràcies, gràcies. A les 4:30 estem una altra vegada en directe, per a l'entrega de premis dels llibrets i les galletes, per favor, que tot el món connecta a les 4:30. Molt bé, no, i a més hem anat també, ai mare, que se'm pitarà, també hem anat a les galletes guanyadores a veure l'obra d'art que tenen ahí de les galletes. Estarem supercontentes. Sí, sí, de fet. Pues nada, gràcies, xiques, a vosaltres vos veiem més. Demà tornem a la una. La pantalla LED, si la podem recuperar, la recuperarem i si no, estarem així en Héctor, que està ahí darrere de la càmera. Hola, Héctor. I gràcies a tot el món que ha passat per ací. I en la tele tenim a Juan Viporcar. Exactament. Pues nada, nosaltres tornem demà a la una. Adeu. Adeu. Així estarem.